Sí o què? Ja ho crec. Reventat, Va forçar bastant. O sea, nosaltres no ens podem anar. No podem anar a una piscina perquè s'ho agarrem tan en sèrio. Ai, però tu penses que més el primer bany. Jo crec que a final d'estiu ja estarem. Ja, no, al final d'estiu anirem del chill. Amb aquesta i cigarret de la felicitat. Bon dia! Bon dia, Che, com va això? Així estem, no? Un altre dia més. Aquí, però Un ¿dónde? altre dia més, ¿Pero ningú paga dónde? un duro. Ningú paga ¿Pero un duro. dónde? Si ningú paga un duro, ara ningú pagava dos. Ningú paga un duro. Tercer dia. Efectivamente. Això ja és un hàbit, quasi, eh? Ui, sí, bueno. O sigui, la setmana que ve estem ja donant Jo ara no em puc deixar, és com el cafè a les 8 del matí. I el pití. Clar, el cafè. Fundamental en la movilidad. I wanna be a podcast. Yeah. Tornem així un dia més per a parlar sobre la puta calor. Que asco, tio. Estic patint moltíssim, la ola de calor esta m'està pegant molt dur. M'ha vingut agost en juny. Sí, Sí, bàsicament. A veure, tinguem que acceptar que cada estiu que passem va ser més gelat que l'anterior. O més calorós, voldràs dir. Perdó, més calorós que l'anterior. Això he dit, pues menuda merda de fred. Has patit tu. Perdó, però va ser, òbviament, cada estiu que passem va ser més calorós que l'anterior, així que sí. Si aquest estiu pensem que fa molta calor, no passa res. L'any que ve ne farà més. Oh, perfecte. Però Tinc entonces que valorar-ho. puguem viure això. Cada estiu es motivem en la idea de que l'any següent va fer més calor, entonces està fresquet. Sí. L'any que ve està fresquet. Realment, som uns privilegiats, perquè nosaltres ara mateix, si on estem, no fa tanta calor. Ja, home, imagina't ara en En este- Andalusia, loco. Así no. Bo. No, però jo crec que estem d'ací del puesto este, no? Plan, el local que tenim així, perquè així el poble Sí. fa molta calor. Vale. O sea, són de l'olleria, que està pues, a uns 30 minuts del mar, més o menos, i pues, així el calor manxego arrea. Pega dur. Refort estem baix. Sobretot de vespre. Estem en el barranc, estem en mala posició. Clar, ara estem així en un barranquet, al costadet, Correcte. una casa antiga que pega la geloreta. Que Però és que gran. fora, o sea, fora no es pot ni estar. No, fora és com una capa. Fora tu atraveses D'ací una 4 dies- cortina de calor que t'agarra tot el cos. D'ací 4 dies en Antena 3 estaran ya dient notícies del palo. ¿Se derrite una cabra en la Comunidad Valenciana? O... Sí, tío. Se derrite no Stephen vau veure- Curry. Cabres no tinguem poques, No vau veure el vídeo este de moltes vaques mortes. En Califòrnia. Ahí, Ah, en Texas, sí. eran Texas. Texas. Eran Texas. Però i pareixien legos, tio. Estaven tieses. Qué Pobretes, mal que Molt de mal rotllo. que en pau descansen. Ara apareix McDonald's. Tira No, i si ja estan està en cuines antes de que arribara a Ja McDonald's. estan fetes. Hòstia, que mal. Però pobretes, tio. Imagina les condicions de les pobres vaques que caiguen ahí rotllades totes. Home, normal, però si estan ahí Fatal, pasturant i estan literalment al sol. Ja. Poseu-lis ahí algun Un arbre, toldet, no? un toldet. Home, mos el poseu en el vinyà, no les poseu a les vaques. Pobre paques, tío. Però bueno, tingueu en compte que, a fi i al cap, som uns privilegiats, perquè, per exemple, tinguem un ajuntament que ens ha proporcionat una piscina pública. Claro, pero eso ya en tots els pobles. Ai, Ramonet! Dale, Ramonet, una En quasi piscina. tots. Però bueno, nosaltres podem estar orgullosos de que tinguem una piscina així en el poble. Que han passat moltes coses per aquesta piscina, no sé si se'n Que si han recordeu. passat coses... Que si han passat coses... Tot el món ha passat per aquesta piscina. Jo crec que mitja part de la meva vida s'identificaven a anar a aquesta piscina. I després, a partir de coses, ja ha deixat d'anar-se a aquesta piscina. Clar, és que des de que en vez de passar persones per la piscina començaren a passar coses... Claro, correcte. No referint-se a persones com a coses, sinó com a... Van passar coses. Han passat moltes coses a aquesta piscina. Que de fet va arribar a eixir hasta en el diari del Levante. Hasta en el Levante. Bueno, no, va arribar a eixir hasta en el programa de La Resistencia de Movistar Plus. Sí, no? La va comentar Broncano. Fiquem el clip. Fiquem el clip. Vale, va, me sirve. Adelante, Silenci clip. de 2 segons. Lollería, que es un pueblo, cierra su piscina al público al defecar a alguien dentro de la piscina de noche. Ojo, no es que alguien se haya cagado bañándose en la piscina, es alguien que ha ido de noche a cagar en la piscina. Increïble. Increïble. Brutal. Jo, Brutal. el dia Ixe, Estava fet un boomerang. Olleria es va encendre. O sea, No, es sí, vam sí. aparèixer en el mapa a partir d'aquest dia. Correcte. Hòstia, podríem posar-se tots en la biografia d'Instagram emissit en la Resistència. Sí, Pues la gent busca... Tots és d'olleria. Claro, i després la gent busca per què és i ve, hòstia, que puta merda. Bueno, en que ho hàgiu vist ja en el clip que acabem de veure tots, Però la notícia la comentem també, un poc. per ahí, també Bàsicament, posem una foto de la notícia. l'Olleria a dia 3 de juliol del 2018 va tindre que tancar la seva piscina al públic al defecar una persona
ixa mateixa nit. Què passa? És un poble molt xicotet. Així en el poble tot el món sap qui ha sigut. Estàs poc loco, Prim. Així mos coneguem. Tot el món mos coneguem. La pregunta és, per què? Per què? Quin motiu hi havia? No ho sé, ho acabem d'entendre. No ho sé. Mira Això- que tenia mèrit, botar la valla... O sea, és que no és fer-ho quan estàs... És anar a posto. És l'operació, és operació mojón. Jo crec que estarien anant a casa i diu, hòstia, que no arriba. Sí. Hòstia, que no arriba. Què vaig, al bancal o bote a la piscina? Bota a la piscina. No, va pensar, no diu, no, que això, tu quan estàs pixant això, pixes en la piscina perquè ningú no dona compte, però aquell pensaria el mateix. La confundirà en Diria, una... es dissoldria ahí la merda en l'aigua. Diran, mira, una rajoleta negra, una rajoleta diferent. En la seva defensa vaig a dir que no és l'única merda que he vist allí. No, la veritat que no. Però jo crec que sí que l'única que ha sigut a mala llet. Sí, tan aposta. L'única que ha sigut a mala llet. Esperar-se que tanquen. Per mi tan tio, i entrar i cagar-se té collons. Fatal. La veritat. Penseu M'encanta, què obtindria en plan en el calendari del mòbil de vull votar a la piscina per cagar. Porta planificant mesos, posant cordetes per a poder escalar i tot. A lo Missió Impossible. Salsa al dia. Sí, clar, és que n'hi ha que pensar que aquesta piscina no és que només la gaste la gent que vulgui refrescar-se sinó per l'espraieta o el que sigui, Hòstia, sinó que aquesta piscina està gastada per l'escola d'estiu. Es que on nadie van- piensa en los niños. per l'escola d'estiu on tots els xiquets en tota l'il·lusió van a les 8 del matí a banyar-se. Perquè, per exemple, en la notícia pots llegir como medida preventiva, tras detectar a primera hora de la mañana las deposiciones flotando en la superficie del agua, Es que lo peor es que está en flota. es que lo pitjor és que van flotar, tio. Hòstia, increïble. Si no hagueren flotat, hauria tingut un passi, tio. Si hagueren anat al fondo, algú s'haguera donat compte més tard, una fulla o alguna cosa. Però és que haver sigut en plan ja caos, saps? En plan de, oh no, n'hi ha una caca. La van liar prou, sincerament. Però bueno, així en València sempre es lien les coses en l'aigua. Sempre el dia, Ja siga piscina o siga una playa, perquè així, claro, en València pues, com tenim moltes platges, Correcte. no com una altra comunitat que nosaltres sabem. I passen altres coses també en el mar. O sea, damunt, per esta estadística- notícia que tenim així és fresquíssima. Acaba de treure, no farà ni 2 setmanes que acaba de passar, Ja ho crec, perquè ho vaig veure les notícies. a veure, fico ahí, Però que moment. un jabalí ix al mar, en Alacant, i mossega a un banyista de Cuenca. Perquè Ixa li és tocava. la notícia. Vos ficarem així la foto del jabalí perquè és molt graciós el jabalí per ahí. I a la web. En veritat pareix un xique molt gran. A la abuela enterra i la pobra. Sincerament, Un banyista no ho conquense entenc. de 67 anys. A mi el que millor em pareix de la notícia és lo primer de un jabalí ix de l'aigua. Sí, no. No és que digues que el Correcte, jabalí correcte. apareix per la... És que baixis de l'aigua com si fos Poseidon, tu. Cada dia estem més prop de saber que vivim en una simulació, perquè ara hi ha spawns de jabalins baix de l'aigua. Hi ha fallos en el Què sistema, està no? passant, tio? De repente un jabalí... Però tu saps lo aleatori que és això? Vull dir que tens un jabalí de l'aulla, del mar, vaja, dimos a veure. uno i arranca a córrer. La meva teoria- Pot ser, però jo què sé. La meva teoria pot ser que els jabalís com solen estar en la muntanya, per lo que siga, baixant, o a lo millor es cauria d'algun penyasser o algo al mar, superratllat, i pues, al primer puesto que va veure que podia eixir, iria disparat, tia. Car. Perquè també és molt raro que Pobre d'on ve el animal, jabalí. pobre animal també, lo que ha tingut que patir. I si no està molt ben entrenat. Jo que crec que el jabalí, el pobre, l'únic que busca és refrescar-se un poquet. Jo crec que sí, en veritat. En plan, I la tenia en la apareixen- muntanya, tenia calor i dic... Vaig a baixar un moment a la playa. Claro. Vaig a veure si el xiringuito s'ha obert. Ojalà, Edgar, tio. què creus que es demanaria en un xiriquito a un jabalí? Jabalí, tio. Què creus que es demanaria? Morro. No podia parar de pensar en això. A la que veig en 15, que li cobren 15 pavos per tornar per la mà. Hòstia, Sí, puta, tio. Pues básicamente això, va ser que va mossegar va embestir de levedad a una mujer, que també de Cuenca, que en ese momento se hallaba sentada en la orilla, con los pies en el agua, mal moment. Pues sí. Mala sort va tindre la dona. Mala sort, Li tio. seria com un tiburó. S'ho manté el cabell, poquet a poquet. Anar a ficar-se en la pell de la dona Ai, un ixa. tiburó no, un cocodrilo, tio. Anar a ficar-se en la pell de la dona ixa. I imagineu-se que esteu sentats en el mar. Ahí els peuets cap avant, super relaxats, i de repente veig eixir una cosa negra peluda cara a vosaltres. Ja ho crec. O sea, ¿ahí qué faríeu? En el moment, Estumeu al piso i que sea lo que passa intenteu eixir corregant? en el moment jo crec que no saps ni te se passa pel cap que és un jabalí. Penses qualsevol altra cosa, dius, mira, un monstru del mar, així. Home, I jo què sé, tio, és que te paralitzes, què fas?
Així corrents, cabrón. Home, pots tirar així a córrer, però és que un jabalí també va a lo seua, eh? Sí, però no sap recortar tant. El jabalí... Tu el recortaries, Jo no? sí, jo sí. Ole! El Pablo me ves cara al jabalí. Sí! En la toalla del València. Jo no me'l veig, sincerament, no me'l veig tan hàbil. Però és que, bueno, liades així no és que només passen en la playa, perquè és que... Clar, inclús també arriben hasta als parcs aquàtics. Les liades. Bueno, o sea, parc piscines, aquàtic, tot. bueno. Sí, podríem dir que era paregut amb parc aquàtic. Anem a parlar del famós... No solo al counter de que así hemos agradado hablar sobre agua, o sea, piscines, playas, el balconing. O sea, Balconing. Sí, sí. el balconing así s'ha fet així una cultura del balconing. Cultura, ja tinguem que fer-se camisetes de balconing, d'equipos. Bueno, i en que això no és un... Per a votar amb nosaltres. En que això no és un tobogán aquàtic, però podria ser-ho fàcilment, recordem una de les majors liades dels estius, que va ser el gran tobogán d'Estepona. El gran. El gran. El gran Emili El Rit. grande. Perquè l'alcalde tenia que tindre un nego i uns ous, o l'alcaldessa o qui fora, per agarrar i dir no, vaig a crear el tobogán més alt d'Espanya o d'Europa, no sé què era. Vaig a fer-lo, a més, d'alumini d'este de ferro, d'este que quan li pega el sol. Escafa un poquet. Claro, Pega dur. serveix és com si fos el teflon de la paella i no res, i anem a deixar que tot el món es tira per ahí. Resultat, pues anem a... El nostre realitzador Charlie ficarà un vídeo així de les millors caigudes del tobogán d'Estepona i que òbviament pues, es va llevar en una brevetat asombrosa. És que me caguin, m'ha Maestro estrompat. paes, tío. Poc empinat. Menuda estructura. Era... Però és que Era- menuda estructura de merda. Com fas esos girs en un Sí, tobogán? sí, tal qual, És que segur que contratarien al cosí xicotet Claro que sí, que s'havia acabat de treure la carrera de no sé Sí, quantos. que carrera de toboganismo. Ole, Sí, mi sí. primo, ¿cómo le haces Qualsevol el cosa tobogán? i li van dir, mira, la costereta ixa, tu fes un tobogán, veges com t'ho apanyes, però per la setmana que ve té que estar fet. Costeta no, que és una paret. O sea, un tobogán en una paret. Va començar a treure paper d'alumini de la cuina i va dir, és la meua. El tobogán més gran d'Europa va ser. Pues menuda puta merda. No, claro, es que Sin fica. ofender, Sin embargo, otros no hicieron caso a la norma de uso y pillaron demasiada velocidad. También tengo que irte yo. En un tobogán es difícil acelerar. Yo creo que si vas a tota puta hòstia, yo creo que la primera culpable serà el tobogán. Calculé jo. És que com pots accelerar un tobogán? És impossible. Agafant-te dels costats i tirant-te, però això No. és una puta trampa de mort. Conforme era el tobogán, t'agarres dels costats i el quedes sense man. Fica el testimonio, bueno, lo que va a pasar de uno de los peores casos va a ser, es cuando llegó una señora con vestido azul. Se tendió sobre el acero de la tracción y bajó a toda velocidad. Salió disparada con la falda por el ombligo y las bragas por el aire. Acabó con moratores y alguna quemadura. Molt bé. La experiencia... Pero y- en com físicamente se le van a poder anar les bragues volant. Sí que les tindria. Ahí O sí sea, no what the era- fuck. Tota l'alma, saps? Se veia la O sea, xavala. O la dona. Una- Pobreta, Hòstia, tío, qué mal. un dia per recordar. Es que, no, espera, es que eso fa, Un dia per recordar. eso fa molta gràcia. Fa. El objetivo era dar solución al gran desnivel del terreno en la conexión entre las calles Reina Sofía y Eslovaquia, a través del Parque de los Niños. Vamos, me parece una idea genial. Clar, Una en connexió. comptes de fer unes escales, una Claro. rampeta, No, en comptes un tobogán. en comptes d'arreglar el puto carrer, perquè això posa una paret tirar, no? És una paret, això. En comptes d'arreglar-ho, vaig a posar un tobogán molt gran, perquè la gent que vagi a treballar en el seu traje, la maleteta es tira pel tobogán. T'imagines la pobra abueleta que va a passejar el net, però en compte de tenir que fer 2 kilómetros para baixar ahí, pues le tira el tobogán. Adiós, abueleta. Ya se ha acabado tu abueleta. Es que... O sea, la abueleta se li beu el xocho i ja se li acaba la vida. No, es que va a ser completamente surrealista. Home, tio. Pero es que Aixina... Es que es lo que té l'estiu, el calor mos afecta, Mos realment. pega massa dura el cap. Passen massa coses. Per però algo en estiu sempre són les festes més loques, passen les llars més grans, però perquè el calor li afecta a la gent al cap. Estan locos. A mi com me el dona, a president mi me de dona Turkmenistan. pereza. Com el Sí, president. això sí que l'ha fet al cap. No, ell sé lo que és un puto genio. Ja És que, un puto genio. ja que estàvem parlant de notícies random en esta part del programa, volia fer una menció d'honor a una cosa que no ho havíem descobert fins ara, però mos ha aparegut digna de menció. Bàsicament vaig a llegir la notícia sencera i després opinem, ¿vale? Tras los rumores de que estaba muerto, de que es porque la gent diga que el presidente de Turkmenistán pues había muerto, alguna historia de esas, Com? el presidente se vengó de sus críticos con un especial televisivo, ojo, especial televisivo,
Prime Time, en el que salió montando a caballo, disparando un rifle de asalto, jugando a los bolos, levantando pesas, grabando una canción y conduciendo un coche alrededor de un cráter de gas. Increíble. El puto Action Man. No S'ha n'hi fet ha- president d'Uzbekistan. No li va faltar res. Què li va faltar per fer? Això, per a demostrar que no estava mort. Follar. Bueno, sí. Imagines que Hòstia, no, ja ho s'haguera... crec. Perquè follar fa sentir prou viu. Va tornar de manera de no estic mort, estic més viu que mai. Més viu que mai. I que ningú. Però quina era la teoria de que ell s'havia mort? Perquè és molt bona també. No era que en teoria s'havia mort també derrapant en un cràter? No ho sé. Vull dir, la gent com pot estar tan pillat, tio? Rumor es president de Turkmenistán. También me parece súper máquina el chaval, o sea, té literalment tot un país que governar i diu... o sea, la principal preocupació és buah, la gent se pensa que estic mort, primo. Què vaig a fer per solucionar-ho? Fer una pel·li. Vaig a fer una peli, però, buah, los mercenarios 50.000. I només sóc jo soles. Sí, sí. Si imagineu que s'ho fera Pedro Sánchez, estaria poc guapo. Però antes gravant una cançó. Hòstia, que guapo. Que vaig a derrapant alrededor de la central de Cofrents. No, perquè si no... Hòstia, no, tio. Produint-li, germà. Que isquen en un ala delta a través del fum. Bum. Uah, ja ho crec, partint-lo per la vida, tio. És el Increïble. nostre Salvador. O Francesc Camps, seria més adequat. No. Bueno, i de notícies randoms de l'estiu, anem a parar a algo que tens prou de l'estiu que tenim així pensat, que són les cançons de l'estiu. Bof, Fer ahí una recopilacionetat de quina ha sigut la millor cançó de cada estiu. puros èxitos, tio. Des del 2010 fins al 2019, vaja, el segle passat, perquè este encara no l'hem acabat. Però, I a comentar aquesta època també un poquet a veure què és cada cançó, o sigui, perquè a millor Que transmitia cada una. Correcte. la cançó del verano de 2014 a millor vos pot transmitir moltes Claro, coses. o a lo millor. En serio se recordeu dels anys de les cançons? No, però és que tinguem No, però a veure, Clar, nosaltres estudiem. està en l'internet, Nosaltres s'estudiem el Vale, podcast. vale, perdó. Quan venim així. I és que encara pique pedres. I parlant de Piqué, començant en l'any 2010, un gran any per a Espanya, el primer mundial, amb la cançó de Shakira del Waka Waka, la veritat és que va ser un banger. Això ha sigut una de les majors tio, Waka cançons Waka, del tio. verano que han sonat en Espanya, jo crec, Me va parecer increïble. A mi només, el roig que sonava al principi, ja te motiva en que flipes. Home, és que damunt nosaltres ho recordem en especial memòria perquè van guanyar el Mundial. Espanyita. Però I ese dia tots vau cridar que éreu espanyols, I no mos conteu mentires. I ara els perrofles esteu ahí tots amagant-se en la cova, No conteu capullos. mentires. Però bueno, sí que és de veres que ara que estic veient així en el rànquing, Waka Waka tenia bona competició. O sea, vaig a comentar la cançó del verano i vos dic també les competidores que tenia. Vale, sí. Vale. Que eren, Me gusta, me que eren gusta. ojo, Moltes gràcies, top dos. Charlie. We No Speak Americano, que és un temazo, panamericano. Bo, Però això va pegar moltíssim. Ja ho crec. O sea, hòsties, però això es va fer famosa... Això va eixir del programa este de... Tonterías las justas. De tonterías justas. Que també era un programazo. Però jo crec que ja era famosa de antes, no? Pot ser, O però ahí jo va crec que pegar. ell Ole, la va... Ixa cançó serà del 1940. Sí, però jo crec que el remix. El remix és de 2010. Claro, Però claro, va ser de DJ Baldi, no? No, Yolanda Be Cool versus D-Cop. No sé qui són. Al final I no la- va ser DJ Baldi, no? I la tercera és Alejandro de Lady Gaga, que també pues, Lady Gaga en aquesta època també... Sí, Vale, temazo, vale. però... Però- Nada, no representa les mateixes vibes que els altres dos. A veure, conforme han anat passant els anys, les cancions del verano han anat siguent més globalitzades. Ah, ja. Perquè des dels últims anys la canció del verano és la mateixa, sí, pràcticament que en Estats Units que en mitja Europa. Correcte. Antes així era Georgie Dan, full. Claro, la barbacoa, teníem la bomba de King Africa en el La bomba, 2000, tio. ACRG! el CRG de la Ketchup, Que va ser un puto èxit. però jo crec que la cançó de bomba crec que haurà sigut de les que més ha perdurat en els anys. Sí. Més s'ha anat sentint en totes les discomòbils així. Correcte. Jo crec que hasta la era de, jo que sé, a partir de, diguem, 2012-2013, jo crec que es posaven les discomòbils, Sí. La Macarena, coño. Inclús en 2011, que la cançó del verano, a veure si l'adivineu. Si no ho vist així, a veure si... 2011, Penseu en 2011, quina cançó podia ser? En 2011. Què va passar així en 2011? Alguna de Pitbull o algo. 2011 jo era... Oh, Danza Kuduro!
Danza Danza Kuduro, Kuduro. de Don Omar y Lucelso, el rey. Ixe. El puto Danza Kuduro encara... O sea, Encara sona. acaba d'arribar a Europa, eh? Sí. Vull dir, per allí, per Noruega i tots això, encara estan flipant en Danza Kuduro. Sí, no? Però si ara la posen en tots els puestos encara. Sí, és sí, sí, increïble, la gent es torna loca. I tot el món la balla igual, encara, eh? Correcte. Tot el món la Tot el balla. món la mano arriba, cintures, però... I nosaltres també, no contem amb sí, no. O sea, es posem en alineació. Siempre entra de festa. Nosaltres que som, nosaltres som showmans, eh? Nosaltres m'agrada fer la performance, tio. Més que showman, jo diria payaso. Sí. Y bueno, y las competidores de Pero Danza bueno, no Kuduro pasares. eran On the Floor de Pitbull y Jennifer López. Buah, Madre pues, mía. Y bailando por ahí. No De me Juan pude Magán, decidir. Gavi. No me pude Vale, decidir. no sé, les tres me Clar, parecen Juan molt Magán és tops. més espanyola, tio. Però la de On the Floor és que crec que eixe any va ser en l'escola d'estiu, que crec que Paco també estava. Va pegar d'una manera, tio. I tot el món la posava. Buah, ja sé que Sí, sí, no. la flauteta, tio. Ja, crec que ja vaig a saber la de l'any de després. ¿Per qué la has visto? No, perquè de l'escola d'estiu m'ha vingut un record. Crec Va. que. Dísmela, por si sabes. ¿La del año 2012? Party Rock and Tem. No. Fuck! No. No, A lo pues... millor perquè no. és més tard. És que això no era tan cançó del Hostia, verano. es un bon podium, en verdad, 2012. Vas dir? ¿Tú sabías quién era? Jo sé quina és, però perquè No això miro va el ser... mòbil. No, però és que no falta que el mire, perquè això va ser l'any del meu viatge de fi de curs de Jo sext. no, a mi no me dona. Entonces, la cançó que Eres més va prim. sonar en ese fi de curs va ser la de Takata. Correcte. De la mamacita con su Takata Takata. de Takatabro. Oh. De Takabro. Akata, bro. Encara seguís sonant. Ataca Jonio también. Mira, no sona tant con la danza Kuduro, però quan sona... Brutal. Sí. No, la de Takata. Però s'ha perdut molt dels anys, la de Takata. Y les seus competidores van ser Rayos de Sol Bof. Ai, crec... y Balada Boa. Ui, Home. sé quina és. Balada Boa. Tio, Quina era? No. Ah, no, Balada Boa, no, perdó. La de... No. Es diu Balada. Mos. Balada. Sí. Però és la de che, Ah, vale, Es diu Balada. No es Balada Boa de Colidien. I quin any va ser la de... No sa... I sé quin any va ser? Gustavo Lima. Sí, Gustavo Lima. Per cert, nosaltres la de... crec que és el mateix, el que canta una i l'altra. No ho Pot sé. ser. Pot ser. No, són cosins. Sí. Sí, cosillas más. Claro, una és Gustavo Lima i l'altra és Michel Teló. Vull destacar... de veres. Vull destacar que la de Checherere Cheche van tindre una època l'estiu passat que per los loles la posaven de raves. I lo millor estem posant qualsevol tipus de música i fent... Ostres, i en 2013 ja canvia molt l'assunt. O sea, pega un Canvia el vibe. prou. Jo crec que a partir de 2016 serà full reggaeton. Quina és la cançó del 2013? No, en 2013 no és reggaeton. És... Tu pensa l'any antes del reggaeton, l'any antes de que Sí, començava a pegar el ahir encara es manejava el pop i Happy de Pharrell Williams. És d'aquest estil, però no és ixa. Quasi. Uf. I si no és ja no sé quina. Blurred Lines. Blurred Lines, diu? Blurred Blurred Lines. Ah, està Blurred Lines. Quina és Hòstia, no me ixa? sap. És de Pharrell Williams també. Quina? Vale, ja sé. Hostias. Ah, coño, la que fea en el pavo este, que era un fuckboy. And a good girl. El fea en... Sí, que anava en traje, tio. En el Sí. Com es dia? No Robin recordo. Thicke dice, "Fight". Sí, sí. I Pharrell Williams. Jo me'n recordo que jo veia en el canal d'MTV, tio, quan era un nano i flipava. Jo també, I bueno, jo també. També les competidores són dos cançons molt dignes d'estar ahí, que són Get Lucky, de Daft Punk, I A mi també m'agrada més. Pharrell Williams. M'agrada més Pharrell això. Williams també, Hòstia, puto Pharrell Williams. tio. Y el tercer puesto es para Vivir mi vida, de Marc Anthony. Buah, esa era de Vivi, També és un temazo. Això crec que no és que mai l'haig pegat que flipes, però sempre ha estat dalt del top durant molts estius. I el pega molt bé. El vull dir és... Que estàs jo endivinar-les. És una cançó, sincerament, és una cançó que te dona molta alegria de festa, eh? En l'estiuet, en el soler, Sí. Sí, literal. és molt. Bueno, i del 13 passem a 14, que ara ja és quan entra el reggaeton. Uf. El reggaeton entra en 2014. Ara és quan l'Ebron es pensa deixar-se Miami. Ara ve lo dur. I entra en un temazo que aquest any va sonar moltíssim, però sí, ara el fiquem també. També el ballaríem. Sabeu a quin estic referint-me? En absolut. O sigui, t'ha una pisteta. Una vaina loca. Jo no vaig la de a dir-la perquè me la sé grec. Bailando. Bailando de Enrique Iglesias, Top 1, 2014. Ese fuego. ¿La ponen en Manguerlandia? Sí. Va Era ficar la bona, Paca Irlàndia. Que per cert, Anava a dir-ho. així han de fer Correcte. un asterisco. Si vulgueu una bona llista de reproducció per a una festa, la que siga, Bangerlàndia. Busqueu Bangerlàndia. Si el nostre col·lega està. Chiri Ja està. s'ha curat una llista molt guapa. És perfecte. Penseu que
Hi ha cançons en aquesta llista que s'han introduït dies a les 8 del matí. És bona merda. És molt bona llista. És bona merda. Però la que és en mayúscules no, que és d'un fill de puta que s'ha copiat, Bueno, s'ha copiat el nom. Anem a passar per les de 2015 a 2020 així rapidet, que són les més recents. Sí. Ara no acheu-vos el podio, sinó que anem a intentar adivinar-la ja. Vale. Sabeu dir-me quina és la top 15? La top 15. Top 15. Exactament la top 15. Ai, top 15, joder. Fuà. Perdó, la del 2015. M'he ratllat. Del 2015, després de Bailando. Va, una pista. Una pista. Perquè és artista i aquest any pues, estava prou pegat. El Nicky. Travessura. El Nicky. Travessures. No? El Perdón. Ah, El Perdón. Però el Perdón quina era? El Perdón, esta que feia en Enrique Iglesias. És verdad. I bueno, això ràpidament, Posa top 2, La Gozadera. La gozadera molt bona també. oh, la gozadera és el millor tema que ha existit mai, tio. El perdón és Bueno, no esta. és el millor, però és que entra també. Sí. Que me bota copyright. Sí. Ya está. Niki, perfa. No me da fijar, eso no me gusta, eso no. Nicky, tio. Bon rotllet. Niki, Arribem a torna l'any- a fer-te massos, va. Arribem a l'any 2016, l'any en el que Espanya cau eliminar en el Mundial de Brasil per paliza. Quin, 2016? Ah, no, Brasil no. No. Ah, no, 2016 no. no al Mundial, tu. No, perdó, Eurocopa, que cau davant d'Itàlia. No ho recordo. Que l'hi ha, sí, No, sí, no, és no, una no. lia, a Jo Infància. no me'n recordo, la veritat. Yo tampoc. Bueno, sabeu dir-me Jo crec que sí. el temazo del 2016? Despacito. Fuck! Buah, Despacito té que ser una. Pensava que 2016. seria Despacito. Despacito té que ser una. No, Despacito. No. Sí, crec que el 2017. No me recordo, sincerament. És que així de primeres no sé ubicar-la. Alguna de la Shakira, tio. Enrique Iglesias. Merda. Con Duele el Corazón. Con te duele el corazón. Hòstia. Con te duele la piel. Que clar, nosaltres tampoc han sigut Ai, mia, tu. consumidors habituals. No, hasta 2017 jo diria que va ser... Tamunt que en el poble sempre han anat igual 1 o 2 anys darrere en la música. Sí. I les festes que nosaltres han fet en el poble sempre han anat 1 o 2 Una de anys l'any darrere. darrere, ja ho crec. Claro, hasta que no hem arribat hasta que no hem eixit de l'aldea, no hem conegut l'actualitat. I I... després ja va existir tot el rotllo de Spotify, YouTube i tot el món en internet en casa ja. Claro. I del 2017 passem al 2017, que ara sí, Edgar, Despacito. dis-me quin és el tema número 1 del verano. Despacito, quiero respirar. Tu, Cuello? Ya. Tu, cuello, Ya que despacito, vota, está, que está. vota, Ya que vota, que vota, Quiero que vota. respirar tu brosa despacito. Que vota el copyright. Hasta que Pues me sí, chupes todo sincerament, el pito. jo crec que eixa la mescla del 2017 Despacito, o sea, Sí. van tindre Despacito pa molt, Molt. per avorrir. Despacito. L'any de Despacito va passar molt despacito per la zona. Va ser molt Despacito. Hòstia puta. Y bueno, 2018. Primera artista chica en el top 1 en la canción de verano. Bueno, es compartit, pero no hi ha una chica. Limbo. No. No, Limbo no, calla. No, mentira. ¿Qué cojones? Les dos son chiques. 2018, Becky sin G i pijama. no sé quin Ahí és. estás, Chiri. Molt bé. Quina? Sin pijama. Sin pijama, pues estava pensant en Becky G i tot el rotllo. Sin pijama? Sí, tío. Home, la va pegar prou, Y seguramente Isha también estaría criminal. Criminal. Ja ho crec. No está. Pues Está muy de mal. 1, 2, 3. ¿Y por qué Un, Me dos, Rehuso tres. no está en ninguno de los tops, tío? ¿De quién va a ser Me Rehuso? Seria 2017, segur. Me Rehuso yo creo que es... 2017, 2016... No, 2017. Me Rehuso es... Me rehuso no és. Me rehuso a hacer. Me rehuso és 2016. Bueno, va, i anem Pues- a l'últim any que Sí. jo crec que aquest any també és prou clar. Any 2019, cançó de l'estiu. En 2020 no anem a fer-lo perquè no va haver estiu. No, anem a dir que no. Sí, no, perquè no m'apeteix. Perfecte. En 2019, l'últim estiu sense Covid. Oh, jo ja la sé. Sí. Des del meu punt de vista... Calladita. Des del meu punt de vista. Uf. Va sonar en tots els putos Pero que sí que. puestos, tio. No sé. Va i no- petar molt. Jo te jure que un dia I està bé, en festes del poble vaig estar, o sea, jo suposo que estaria jo tripiant-la en casa o algo, però la vaig sentir, te ho jure, com 4 o 5 voltes seguida. Però en quant a cançó de l'estiu, penseu Tot més, ratllat. més en quan entreu a Instagram i vegeu 2.000 històries i tenen la mateixa cançó. Hòstia, contando I és la lunares, cançó de també l'estiu. va pegar prou al Hòstia, principi, no, però és que tio. Contando lunares de nivell Imagineu-se, espanyol, saps? 2019. Història de qualsevol persona de classe pija, anem a dir, que està en un chill out. Ah, un chill out, Aixina. o sigui que vols dir que no està molt... Aixina. No és molt, Hòstia. no Quina és cançó, molt mogudeta. quina cançó creu que està sonant? Sunset Lover. No. També va recordar que va pegar super bé. Señorita. Hòsties, Ah, senyorita. En totes les putes històries d'Instagram,
La puta senyorita, tio. Caguen de... I Bad Guy també sonava molt, També. La I, Billie Monkey. És que ahir va començar a haver el boom hardcore de les històries en mogollon música, Sí, lo Però que jo crec sincerament que, no sé, les cançons de l'estiu antes molaven més. sí. Tenia més... Sí, perquè les molt bé, cançons... era molt bé Mira, Bad mítiques. Bunny ha pegat tant en el disco que ha tret perquè ha fet un disco d'estiu. Sí. Té molta vibe d'estiu. I les cançons d'antes, per exemple, El Tiburón, jo què sé, tot aquest rotllo de cançonetes tenien ixe toquet estiuenc i ara, jo què sé, ara és més com que tot el món aplega a tota la música de tot el món, pues la de Dance Monkey, això. Claro, però les que es quedaven a nivell espanyol, en plan, quan el top el creàvem nosaltres, era molt millor, perquè després ja se me va clavar les cançonetes que si en anglès, que si Si no recorde mal, en 2006 la cançó de l'estiu va ser Opa. Jo voy a hacer un corra. Tal qual, Barça menino. No va a ir ninguna aixina, Temardo. És que des d'entonces, és que jo crec que s'ha opacat molt la música, tio. Opacat. Jo voy a ser un corra. Però vull dir que s'ha tornat tot del mateix rotllo i reggaeton electrònic tal, i lo que molava el tio Is en el gorro de palla, en la guitarra elèctrica mig de les gallines, està boníssim, che. Sí, tio. Jo me posava el vídeo, tio, el videoclip en el YouTube. Jo crec que seria de les primeres coses que veuria jo en YouTube. El Ixe i el de la rana loca. Uau, jo sincerament el de Baby de Justin Bieber i la de Chacarrón, tio. El hipopótamo ballant Chacarrón. El hipopótamo no, el gosset. Això algo, és que per això el hipopótamo està tot gordo, tio. Oh, yeah! Chacarrón. Però bueno, no era... Les cançons no era l'únic que mos marcava l'estiu. Però una cosa que mos ha marcat l'estiu durant tota la nostra joventut han sigut els joguets. Buah! Sí. Perquè anem a fer un repasset sobre els més populars i els més random. Jo ni les consideraria joguets, jo les diria piguais d'estiu. Sí, perquè correcte. això és que damunt eren joguets que si no era estiu no tenia minus 15 de gràcia jugar. Perquè que el banyen en otoño fent tot l'aire o que estiga ploguent fora, pues jo què sé. O que en l'excuseta de l'estiu traus ahí... Per exemple, a veure, que no és una excuseta, és una bona idea, però m'encantava que l'Uno tenia les seves versions, Uno mogolló de coses, i després estava el Uno Summer o Uno Splash, i era el Uno com a cromos del Sí, WWE. Era classificat per Claro, que pareixien, però eren iguals que els cromos de WWE, tio. Eren iguals. Però ja veus tu quanta gent es compraria el Uno. Bueno, la bomba també. La bomba loca esta, tio. Que ja veus tu. Però com perquè ho anunciaren tant totes aquestes coses i no veus a ningú, en veritat. Jo crec que tinc la sensació de que ho anunciaven tant perquè no venia tant com pareixia. Per això estava sempre ahí, pam, pam, I per això, a nosaltres, jo crec que tots tenien la idea que absolutament tot el món tenia aquestes coses menys nosaltres. La bola A veure, jo veia això i jo diria, vaig pillar. que locura, tio. Jo de nano em van pillar, o sea, perquè esta bola, la tonteria el costava prou. En Sí, plan, igual era prou 30 cara. euros. No? Clar, Més pues, o més, en el meu jo em van veure una de 5 en un Vidal. Clar, la gràcia d'això és que té un temporizador i el temporizador activa una punxa i la punxa renta l'aufa. Pues, això no té temporizador, això tenia la punxa i explotava, pues. Però valia com 8 euros, 8, 6 euros, una cosa així. Home, quasi que millor, no en plan factor... Clar, factor sorpresa. Però sí, o sigui, aquestes coses eren caríssimes. Però que i damunt, reventava pront, per després poder acabar jugant sense això, o sigui, tirant la bufa allà i si reventa, pues t'ha reventat. És que és el mateix. Sí, però si això han jugat tota la vida en un balonet, en les excursions, tio, a la bomba. Sí, correcte. Correcte. Però això agarres ja una pola d'aigua que li... Tenia també, no sé si recordeu però teníem el gorro que era com una ruleta russa, de que llevaves un palet i bueno, anaves llevant. Literalment un palet de la fàbrica. No, era un gorro que tenia aigua dins i tenia com uns palos clavats. I anaves llevant palos uno a uno i n'hi havia uno que pues, anava a fer que l'aigua caiguera sobre la persona que tenia el gorro. Quina gràcia tenia això? Ninguna. Anem a passar al següent. Quin era el que... La gràcia era que estaves com a mitja hora llevant palets perquè després ell caiguera com 2 centilitros d'aigua. Sí. I fer, m'he banyat. M'he mullat del cap. I després M'he fet un mullet. Vaig a tirar-me a la piscina, va. I després, correcte. Vaig a tirar a la piscina, que fa calor. Important, el que me l'estava comentant Edgar conforme estem vinguent així. No sé quin nom tenia perquè crec que va treure moltes versions. La bola que es fa pla. El frisbibola. El frisbibola. Però que jo crec que este va estar durant almenys 7 o 8 anys en la propaganda de cada estiu anunciant-lo. I la propaganda sempre era la mateixa, que la tiraven. Se li encalava. S'encalava i es feia bola i tornava.
Però jo no sé si l'heu provat, però jo, de les poques voltes que la vaig provar en alguna casa això, és que ni servia com a bola, ni servia com a frisbee, ni una merda. I era caríssima, a més. Brutal. Perquè, clar, brutal. estava que si fe de goma, que si tota l'estructura de la polla, costava 40 pavos. I si tenies sort de que no se te trencava, no servia de res. Era una justa increïble. A més, per gastar-la de bola, al això no tindre aire ni polles, i pesava, pegues un xut i el fes està mal. Estava molt mal. Estava feo. També tinc que dir que el jogueig de la piscina ara ha millorat moltíssim respecte a la nostra època. Sí. O sigui, quan antes Les canastes anàveu i tot, tio. anat a una escola d'estiu, que vostè ven els parells estos. Xurros. No, els parells estos que s'afonen i tu vas a buscar-los. Sí. Jo això no he jugat. Pues, Jo no la natació. ara per als nanos han fet també com uns parells així que estires, però són un coet. I els han fet en alguna aerodinàmica de que tu estires i els coets van per l'aigua. I caben molt lluny. I pues, Hòstia, que guapo, tio. això està graciós per a xiquets, també. Home, i antes, Sí. que me recordo quan era Però, l'últim tio, dia... la puta merda esta no. Antes, quan era l'últim Sí, dia de que l'escola superinútil. estiu, te ponen les colxonetes estes finetes i te feien córrer per damunt d'ella. I ara tens uns castells en tobogans Sí, hinchables ahí que te ponen a la pareix piscina que com si estiguen res, en... Clar, que en vez d'estar ahí jugant, pareix que estiguen en el wipeout este. Ja ho crec, tio. Literal. Jo volia fer una menció especial a les pistoles d'aigua. Perquè les pistoles d'aigua les han gastat tot el món, tio. Però a mi em feia molta gràcia perquè les que més s'anunciaven eren les Super Soccer. Només els pijos tenien les Super Soccer, perquè eren les que valien 40 pavos, Juegilàndia... Tots els altres tenien les de xinos. Sí. Jo anava a chinos, en mi abuelo, yo agarraba el bazooka més gran que n'hi haguera, que valía 3 pavos, que no disparaba ni a 2 metros, y me anava a la casita com si fuera el chaval més popular de la història. Ja ho crec, tio. Me anava por content. Era 50.000 voltes més increïble. Que si te la deixaves al sol es trencava, efectivament. I si te la deixaves en casa també. No, que la deixaves 2 dies ahí sense tocar-la. Ja hi havia algo que no funcionava. Que el mecanisme, mira que era senzill. Gastaven tot el mateix, li ficaven 4 carcasses de plàstic I ja fer-la. ho crec. I hi havia pistoles que eren hiperexagerades i al final eren com una pistola xicotigua. Després ja quan es van donar compte que les pistoles ixes acaben sempre mal, ja van inventar el xurro este que trauia l'aigua. Hòstia, de tipo veres. jeringuilla. Sí, molt pràctic, en veritat. Però això és una trau més locura, pressió, trau més pressió. No, ixe cuidao, que ixe... Jo he acabat fent plorar algun cosi meu. L'he pegat a l'ull. Buah, però és que encara me'n recorde. Plenaves En plan, en el cap. sempre plenaves el depòsit, que era la bomboneta esta darrere, l'enroscaves com si fos una botelleta d'aigua i es començaves en el palet que n'hi havia xac, per agarrar-li pressió. Ja ho crec, tio. I a vegades el palet ixe no feia ni res. Que vaca. I els pijos gastant-se 50 pavos en la Super Soccer. Va, però si després... Que feia el mateix. Correcte, no, després no fa el mateix perquè després d'esto està entrenat en pistoles de xino. Bueno, que bàsicament això demostra un poc com s'ho passava, com disfrutàvem l'estiu quan eren xicotets. Perquè era molt diferent de com el disfrutem ara. Home, antes l'estiu de xicotets era... Anar a tener una piscina era com... Sí, era un dia de vacacions. Anar-te'n ara 3 dies de festival. Sí. I ara l'estiu és massacre. Ara l'estiu és massacre. Bueno, l'han entrat a furtar. Hòsties. Un gitano. Ha venido un gitano. Yeah! Hòstia, no. Para, no me robes. Puedes a mí sí, Robert. Oh, Espera, vaya. espera, sí. Si este es Ismael. Espera el camerino. Hòstia. Per favor, tío, quisiera patrocinamos un local chill. Per favor. I si des de càmera. Hace calor, yo creo ya. Ya no estén tan a gusto así. Necessitem un aire condicionat. Avui fa més caloreta, Hòstia, avui apreta, tio. Avui apreta un poc més. I nosaltres som tan I mira que avui està nublat, De 5 persones, 4 han vingut de negre. Sí, però avui està nublat, Però és que si està núvol... Y el que no ha vingut de negra, ha vingut en gorra. Però bueno, Ja no la duc. seguint en lo que estan dient. Ara mateix els estius es disfruten d'una forma molt diferent a com la disfrutàvem quan érem xabolets, és o no? Home. O sigui, bàsicament ja no només lo de les pistoles d'aigua, perquè clar, és el que diem, nosaltres antes teníem una espera de piscina i l'espera se mos feia eterna, era una aventura. Arribaves a les 4 del migdia, començaven les pistoles d'aigua, després que si jugaves a tirarte de tornillo, de voltereta, no sé què, Després a córrer per l'aigua. sopaes ahí, lo que te traguera. Que sí, una que sí. pizza del Mercadona, que en esa època una pizza del Mercadona era felicitat. Sí, I ara que la sí. menges i és Un nuggets del Mercadona o tio. fora. Ara la felicitat és la terrina de huevo Kinder. Oh.
Sí, tio. O inclús, tu saps lo bonico que va ser que Espanya guanyara el Mundial quan nosaltres teníem 10 anys? Sí. O sea, vull dir, jo no tenia ni puta idea de futbol, però el moment és que va estar molt guapo. Sí, Va ser un moment increíble. Yo lo celebré como si fuera seguidor de fútbol de toda la vida. Tal qual. Jo també, O sea, jo també, i ni m'interessa, ni m'entera mai. Però Pegando botes, Pero porque- chillando waka waka. Porque Estaba encima loco. estaba lleno de celebraciones. Guaca. Encima eran todas celebraciones. Que si ahora hacen una Escomóvil aquí, una la otra topa a celebrar el puto mundial. Ja ho crec. Però- I tot el puto món en el cotxe pitant per ahí, tio. Ja. Eixa moda de... Ara es fa molt menys, Sí. Ara es fa molt menys. No, yo me recuerdo, yo tenía la bandera de España ahí en el balcón, Sí, la sí. vestiré durante 2 mesos. El chiringalate. Si jo me'n recordo que quan va guanyar van posar... No, i quan es descolorit la canvia. Jo me'n recordo que quan va guanyar Espanya vaig veure el final del partit en una pantalla gegant que van posar en el parque d'ací del poble. I, o sea, imagina't el nivell d'espanyols que sentien que estàvem torejant-se en les banderes d'Espanya entre unos, tio. Fatal. Bueno, fatal. No, güey, a ver, es que en la Pasio Isa todo el mundo recurría a las tradiciones No, ahí españoles. sentien tots espanyols. Claro. Però bueno, ja no era només això, sinó que en la nostra joventut ara nosaltres no puguem entretindre's en el que fem antes. Antes eixim un dia d'estiu en què feren 40 graus al carrer, eixim a les 4 de l'esprà, tocàvem 4 timbres, es compràvem 2 paquets de gusanitos, Uno de pipes. es passàvem tota l'esprà en un portal i vamos, anàvem a casa i vamos, ha sigut espectacular. Ha sigut el millor dia de les nostres vides. I quan ja van introduir els mòbils, que així per ahí, i jugaves al Pokémon o el que fora, o el... Bueno, quins jocs jugaven quan teníem el mòbil? El Do del Jump, este. Do del Jump, el Pou... Totes les apalancas, això eren les primeres enjuntades que n'hi havia en portals, tio, en portals i en estiu. Bocadillo y al portal. I en la PSP, i aquesta època també era Literal. superbonica, tio. Buah. Però és que els Brutal. plans eren els que eren, vull dir, Sí, realment... no? Era el que n'hi havia allà, anar al Sí, parque, sí. a jugar una patxanga era brutal. I Sí, en este poble fer una de les coses més racistes que he vist en la meva vida a l'hora de jugar a patxangues. Sempre. Tío, sí. Però era... Vaig a contar-ho en càmera, però perquè aprengam. Perquè aprengam. A no fer-ho més. A no fer-ho. O sigui, nosaltres, així en el poble, pues, pues, òbviament, com en tots els llocs, n'hi ha gent de fora del país, igual que n'hi ha espanyols en altres llocs. I pues, així n'hi ha molta gent que ve de Bulgària. Pues quan érem nanos, tio, No, això jugàvem fa encara, i es dividíem en... Anem a jugar un partit com si fos el Mundial d'Espanya contra Bulgària. Però sempre... Sempre. No sigueu així, no feu això, tio. A día de hoy sigue aún en el parque. Sí, És és possible. fatal, Los partidos. No eduqueu els vostres fills així, per favor. Però sí. Sempre la gent, per escapar del calor del poble, la gent es feia una caseta. El del poble, Sí. lo que han tingut sempre per combatir el calor ha sigut una caseta ahí en les afores. Ja ho crec. Sempre ha sigut el millor, eh? En la seva piscineta d'obra. Ahí está. Putos rics. Yo creo que en plan aquí lo normal es hacerse una casita, ¿no? No, jo lo normal era No, un clau a la però- dutxa en l'aigua gelada. Jo aguantar-me. No, però... No tinc dutxa. Aguantava. No, però si tu vas pels afores del poble, sí, Sí, que pots sí. veure moltes casetes que van a començar sent un bancal, Correcte. una sèquia Básicamente. i ara nosaltres perquè no tinguem riu. Claro, no, i també hi ha Perquè gent si que... no l'hem aprofitat. També hi ha gent que ha heretat aquests terrenos i pues, s'ha pogut edificar i pues, que hi ha casetes que estan de puta mare que tampoc és un pastizal. Saps? Però vamos, que eren plans diferents. Ara nosaltres Sí, mos sí, diguem un dia d'anar a Gandia en cotxe i diguem, buah, és que Gandia. Que pereza, I què tio. fem? Diguem, anem, què fem? Però anem a al dinar, xiringuito. clar, anem a Chiringuito, o Fem un estem a la daiquiri. playa només, o és que fem- la playa dona molt de palo, estar Correcte. tot el dia, és que tal, no sé què. Vamos, mos hagueren dit anar a la playa quan teníem això, 10 anys en la PSP, Buah, increïble. a capturar invísimals allà. Llego A corriendo. capturar invisibles. Barbaritats. Literal, literal. Invísimals. I lo bonico que era també quan eres nano dels rumors que n'hi ha quan viciàveu, tio, pel carrer també, en estiu, bueno, en estiu perquè la gent sempre eixia al parc a viciar. Tot el món s'inventava coses que flipes en els jocs. Diu, per aconseguir Arceus tens que guanyar la liga 30.000 Sí, vegades. es que venía muy de fi de Te puta. claves la de ser pel cul i quan la cagues ja te la Però És que el ves a tot el món en estiu, Sí. El ves a tots els xavalets. Jo crec que ara els xavalets ja no hi senten com No, antes, tio, no, a la tio. nostra edat. No, Jo no però els veig passa tant pel carrer. que Ara jo els pares estan més preocupats de si es pega sincerament, un
els entenc. Sí, No sé com podíem eixir antes, fa molta calor. No, anar-se'n a jugar al camp de césped d'ahir de l'Olleria a 42 graus. Que damunt a no està jugar un lluny, no està ràpid. lluny ni res. Un ràpid però con si res, A 42 graus sense camisa i en el piso que... I acabar una Coca-Coleta a casa. Sí, no, la veritat que... és que apenas, jo crec que apenas ni bebíem aigua, Mo la suava tant. No. Ja ho crec, Anàvem a per totes. Per això estem com estem. Vaya. De forts. Ni tanta festa ni tanta cosa. Begueu aigua ja, que això és l'únic que ho cura tot. Vam eixir forts, Sí, valents. Sí. Acabar l'escoleta... Jo me'n recordo acabar l'escoleta d'estiu, que era juny o juliol, això encara, Això, 30... S'acabava per juliol, no? No sé, però era 30 o 40 graus. Jo ara a les... què acabàvem? A les 12 del migdia o a la 1? Correcte. O sigui, m'abuelo em duia a la casa, jo a les 3 volia estar en el poble. A les 3 del migdia volia estar ja en algú, fent alguna per allí, no sé què. Ja ho crec. És que inclús quedàvem per vixar o el que fora. Correcte. Bueno, no tant, perquè vam tardar a vixar. Home, però les quedadetes de Play 2 també estan guapes, Sí, clar. Això estava molt guapo. Però bueno, bàsicament... Sí. Una època molt bonica. Que ara, a veure, també vaig a dir que no està mal 2022, que anar-te'n ahí a la teva Super VIP, en els teus copons, també Sí, està guapo. ara m'ho costa. Lo que En una passa Moet. Vull dir, gent que es pilleu Moet, tinguent un jornal de 1.000 pavos al mes. Què vos passa, tio? Què feu? Jo vull saber-ho. Que la botellita amb focs artificials en el VIP no queda tan bé. Tots saben que l'heu compartit entre 10, no passa res. O sea, tots saben que ho així dado pau. Con lo bien que queda llegar al sitio y ponerse a rollar. Eso sí que queda bien. Dins de la discoteca. Y petártelo dentro también. Eso, buah. Bueno, Eso, te ven los seguratas y te abrazan. Y todo. dit això, anem a fer una pausa, anem a refrescar-nos nosaltres un poquet, que em patir calor només de parlar d'això. A refrescar-vos. Anem a tirar-se a la piscina. I ara tornem, che. Ale, va. Cuidado que el trencaràs el cap. Ismael, déjame el bañador. Qui és este wannabe? És Paco! Aquesta gent estudia. Hem tornat. Estamos aquí. Hem tornat i com podeu veure falten persones i és perquè hem posat un joc així, al PodCat, que no és un joc nostre, però és un joc que ens pareix molt interessant. Es divertido. Sí, i sabrem que... Pensem que vos pot agradar. És un joc del programa de Leitmotiv, més concretament del presentador, d'Andreu Buenafuente, que des d'ací el demanem perdó, Andreu, que nosaltres sabem que tu parles en català, que per el joc este, o sea, perquè sabem que és teu, que les normes les fas tu conforme van vinguent, així que anem a intentar ser el més fidels possible al joc aquest, que es diu Words. Comença! Anem a cridar així al nostre tercer jutge i anem a presentar als dos participants de la primera semifinal de Words, així de I Wanna Be a PodCat, i ells són Psicosis i el Paquito. Per així, per favor, un fort aplaudiment per a ells. I bueno, per a qui no ho sàpiga, anem a explicar-vos ràpidament en què consisteix el joc Words. És un joc en el que escollis una paraula, ja siga en el diccionari, nosaltres anem a fer-ho en un programa d'ací que el tria paraules aleatòriament, i els nostres participants tenen que dir una altra paraula que estiga relacionada amb la paraula que els hem dit així els jutges, però que no siga un sinònim, no pot ser tampoc un recurs fàcil, ni algo així molt òbvio. Es premia també la creativitat. Això els nostres concursants ja ho saben, que es premia també la creativitat. Sí. En el que es puga... Vinc molt creatiu, jo. Però és això. Té que estar relacionat, però no molt. Avui som els creatius. Vull saber els creatius? Avui estem en modo creatiu. Pues vinga, anem a veure quina és... Va, en serio? Que estàs ficat en ese micro? Sí, tío, es que no me volen, tío. No me volen. Jurat, Hijos de puta. un face-off, tipo en la MMA. Sí, per favor. Words don't come easy to Igual Gràcies. decís de putes. I ara sí que sí, Bàsicament. arranca la primera ronda de 3 d'aquest joc, que es diu, altra vegada, Words. Bang, bang.
És que ni veig I la les paraula- putes paraules. És llengua. En valencià anem. Sí, així... Perdona, Berto i Andreu, sabem que ho feu en castellà, però nosaltres fem així el programa en valencià i a jugar en valencià. Vamos. Llengua, teniu 20 segons. Además, así, Jo la tinc. así pueden comentar les cares que fan estos. Pablo ja la té? Ràpida, llengua? Ojo. Pues vinga, Venga, venga. solta-la. Va. Cobo. Cobo. Lengua cueva. Llengua cobo. Vale? Vale. Edgar contesta. Jordan 1 Low. Es verdad, tienen buena lengua. Sí. Sí, Vale. bien. Me gustan las dos respuestas. Sí, la También. primera ronda és per a Paco, crec que jo. ¿Cómo? Ah, bueno, no. A veure, Podrían clar, explicar, perquè és com ho entenc jo. O sea, el d'Edgar està clar. Per què? Per Pablo. Llengua cobo, o sea, jo crec que l'ha entès. Segur que sí. Yo no. Però, Jo no m'he enterat. Però vull que me l'expliques. Més d'una tenia estalactites, Charlie. Alà. Ya no fue. Pues sí, veus? Sí que estava pensant. És que és bona, també. Veus? Chico. Ara has caigut. El problema... Jo no havia entès ni una ni l'altra. Jo crec que és una cosa que és molt dura. Entonces millor no l'expliquem. Car. Jo crec que esta la contaré com a prova i a un no. Perquè vaig a tenir a tu el de la cova i Michael Jordan, saps? El puto coveta. Esta és una com a no vàlida. Xics, heu sent Com molt. que no valida? Que si no m'ho funen. Tio, però... Podrien revelar-se, saps? Jo ho he vist prou legal, sincerament. Ho has vist legal, això? Jo he vist una semifinal digna. Efectivament. Però encara que en 2 rondes més. Bueno, bé, em pareix bé. La d'Edgar, sincerament, no l'he entès perquè no he pillat la referència. Yo tampoco. Però... Explícate, Edgar. Tio, les sabates tenen llengua. Ah. Pues sí, lo había pillado. Pues jo no. Vamos a contar este punto. No, és de prova, mira, és de prova perquè estàvem ensenyant-nos soles de lo que eren capaços. A prepareu-se. Car. Va, pues. Anem rapidet. Que això Vale, se m'allarga. Segon paraula, encara estem en la primera ronda, perquè s'ha donat com a il·legal. Buit. 8. Vacío. Buit. 20 segundos a Ah, partir de buit. ya. 20 segons. Faltan 5 segundos. No os quiero poner presión. Sí, pues ya. Jo la tinc. Espero que tú también, Va, Paco. pues tira-li. Dale ahí. Buit. 8 del matí. Buit. Vacío. Sí. 8 del No matí. puc corregir, perdó? Sí. 5:30 del matí. Vale. Pablo contesta. Tractor. Bueno. Va, ahora muy qué pasa. Aneu a votar els 3. Jo faria 3 perquè així no pot haver empate. És impossible. Vale. Vale. Empieza el Chiri, el de la Chiri. izquierda. Home, jo crec que la de l'Edgar l'ha entès. La del Pablito. Home, puc demanar que especifiquen, no? Sí. Vale, pues Pablito... Pues, Sincerament, crec que és més graciós si no l'expliquem. Aplícamela. Crec que és molt més graciós Que yo si no tonto. Jo crec que també és una... Jo paso de explicar-ho, entonces m'excuse. Vale. Pues nos guiamos por la primera expresión. Vale, pues va, pues como no me manda la de l'Edgar, yo voto a l'Edgar. A mí me ha hecho gracia la del Paco. Yo cojo el Paco. Jo voté a la d'Edgar. Uf. 1-0 per a Edgar. Així els rivals els respetem. Els Segon, respetem. comença la segona ronda. Qui ha començat primer, diguem la paraula? Vale, pues Edgar, ara Pablo serà el primer. Molt bé. 20 segons, Vinga. I la paraula a partir d'ara és
Chicle. 20 segons. Cinco. Quin silenci, tio. Tio, ja està, Temps. Ja està. Tiempo. Chicle. Pablo, tens 5 segons per a contestar. La tinc. Dila. Don Limpio. Micrones. Com? Pablo a Chicle diu Don Limpio i Edgar diu Micrones. Micrones. Jurat, per favor. Menos mal que no tienen que especificar. Estoy todo rayado, Chiri? No sé. Estic... Buah. Va. Vaig a decidir-me per la de... Joder. Vamos, Chiri. Puc dir una cosa? Va, la de... Va, dis una cosa, va. Se m'han oblidat les paraules que havien dit. Continuem. Don Limpio i Micrones. Va, Chiri. Pues la de Paco, va. Un punt per a Paco. Se la doy a Edgar. Me gusta la palabra microondas. Jo esta vegada ja tinc que donar al Paco. 1-1 i El desempat. passem ràpidament al desempat. Que siga, I la paraula. Que siga el que Déu vulga. Vamos. I la paraula a partir d'ara és... Chan. Jo. Cucurucho. A partir de 20 ya. segons. Cucurucho. Me caguen Déu, però I si és jo lo crec que primero m'ha que... vingut una flash al cap. Es que es lo primero que te habrá venido. En escupa esto. Sí. Vale, va, ya. ¿Ya? Sí, ya pasó el tiempo. Jamaica. Es que básicamente. Paco. Ánimo. Tinc dos versions de la paraula. Una molt il·legal i l'altra no tant. Ràpid. K. ¿K? Cucurucho. Sí. K. Sí. Sí, no? ¿K? Sí. Teta. No era aquesta. Era... Què és? Vaig a dir la paraula sencera. Sí. Ku Klux Klan. Hostia, esta ¿Chiri? es muy difícil, Chiri. Esta es muy chunga. Edgar, ¿quién habías dicho tú? Jamaica. Esta es muy chunga. Se podria fer un consenso, crec. Jo, no. No, ràpidament, No se pot ràpidament comentar. que es queden sense temps. Me cago en la puta. Jo tinc clara ja, aquí la doné. Ah, però comença per tu. No, sempre és a l'esquerra. Puta madre. Ha vingut en tot, Paco. Li adone al Paco. M'ha matat, tio. Jo també se la tengo que dar al Paco. M'ha matat, tio. Jo també. És que m'ha matat, tio. Bon partit. Bon Paco passa a la gran final Ole. del primer campionat de Worlds de Wanavia Podcast. Moltes gràcies. Volia agrair a ma mare, Ole. a tots els que m'han suportat, al que m'ha fet el dinar, al que m'ha fet el sopar. Per què m'has per allà? Perquè té També esquizofrènia. també un fort aplaudiment per al seu rival, Edgar. Ha jugat molt bé. Bon competidor, bon Un competidor. gran sí, aplaudiment, senyor. ha treballat molt fort per a aquesta competició. He entrenat 3 dies seguits sense dormir. Jo vull donar un fort aplaudiment per lo mal dut que està el jurat d'este programa. Que no... Moltes gràcies per tot. De veres, Paco és un rival molt dur. Ha sigut un partit molt difícil. Hem suat, hem plorat, ha hagut sang, però s'ha competit i ha sigut un espectacle. Però això no és un entrene, això és anar de rave. Jesús, en ti confío. Te amo. ¡Te amo! ¡Te amo! Pum. Zum. ¡Te amo!
sí que ha sigut una molt bona partideta. Sí. O sigui, ha estat interessant anar a Gurris i anar a Gullantos. I Agut- la cosa es queda, agut i la cosa es sang. queda, pese que heu arribat ara O després. li espera una palma? Té raó, anar per una palma. 1, 2, 3. Ja s'ha agarrat el micròfon. I el que estàvem dient, que ha sigut una molt bona partideta. Sí, jo la veritat l'he disfrutat molt. Sí, ha estat I intens. pese a heu arribat ara després del descans, no sé, campió, ha sigut Paco, ha guanyat 2-1. Cucus Ha estat Clan. molt apretat, però al final ha sigut molt clutch. I Està bé, està bé. parlant de, Està molt bé. de finals clutxos, saps? Finals clutxos. Cluchos. Anem a parlar d'una secció que així mai falla, que és la secció de Oh, yeah. Random Sports. Correcte. I ara va començar en el futbol, perquè este fi de setmana, este cap de setmana, han passat coses molt interessants en el món del futbol. Sí, bueno, Així tenim el nostre expert, Sí. que es cuenta un poc la jugada. bàsicament, el millor partit que hem tingut de tota la lliga congoleña s'ha donat a... No, però... Ha sigut una setmana prou avorrida, no tinguem futbol ja, s'ha acabat tot. Com a molt estaven els classificatoris que queden al Mundial, que fa 1 o 2 setmanes Austràlia li va guanyar a Perú en un camp mig buit, en penaltis. El més destacable ha sigut el lío de Piqué en la seva ex, ara mateix Shakira. Increïble, que lo del ¿En fútbol serio? siga ¿Es lo ex? de foro. ¿No t'has enterat de res? No, pero me pensaba cómo seguían. ¿Cómo lo van a seguir? Que van a seguir, tú. Ah, pues ahora ya no son pareja Piqué y Shakira. ¿Qué va? No. Bueno, Shakira, léeme el DM. Shakira, porfa. Shakira, que este tenía... Bàsicament, Si el Isma no se hubiese lesionado, Shakira ahora estaría en el Valencia. Piqué no sabría ni quién sería. Bàsicament, això ha sigut tot el que ha passat. Tinguem una altra cosa, que és que tinguem els grupos, tinguem ja els grupos per al Mundial de 2022. Només anem a destacar el grup en el que està Espanya, que anem a jugar contra Costa Rica, Alemanya i Japó, en el qual hauríem Bon eixir... Bon És grupet. bon grupet, hauríem eixir prou victoriosos. Primers o segons? No. Jo crec que a Alemanya li podem guanyar. A Alemanya li podem guanyar. Alemania ya no está en tocha. Sí, però joder. Però confiem, Vale, va. confiem Ja que més que el otra grup cosa. La cosa és que el Mundial comença en Qatar, o sigui, en teoria el Mundial sempre es juga en estiu. De fet, ara tindria que estar jugant-se, però comença en Qatar, Fa tanta calor Per que... la calor. Claro, correcte. es juga en novembre o en És octubre. ja, és a Nadal, no sé. En Nadal. Els putos També- interessos, no, també- financieros, lo També, que fan. la cosa és Vaya que sí. que l'últim classificatori per al Mundial es va jugar fa una setmana en Qatar. Que és com, no juguem el Mundial en Qatar perquè fa calor, però... Però les classificatòries clar, sí. Que no passa res. Te toca currar. Que des d'ací critiquem que es faci un Mundial en un país en el que no es respeten els drets humans i que, a més, també per això el tinguem que canviar a puto Nadal. En lo bonico que era la vibe del Mundial en estiu. Ja ho crec. Ahí en la terrasseta mirant el partit. guapo. Com van a fer el waka waka en una bufanda? Res a veure. Shakira. Res a veure. Passant No, als... com vas a cantar Sube la mano i grita gol, tio? Ja ho crec, tio. Bufanda, no pot ser. Per últim, vull comentar els playoffs. Sí, com han quedat els playoffs de- playoffs per a l'ascens a la primera divisió espanyola. Correcte. Bàsicament, els tres equipos que ho han aconseguit, el primer equip que ho va aconseguir va ser el Valladolid, perquè ho va aconseguir sense playoffs ni res, crec que va ser el primer de Lliga, i després l'Almeria i el Girona, que el Girona ho va aconseguir en una final de playoff prou disputar contra el Tenerife, que li va guanyar les Palmes. Molt impressionant això també. Dit això, passem a la Fórmula 1, no? El motoret. Mos toca ara. Bep. Que realment, justament em cau que no tinguem cotxe ni està puta idea de trencadíssim. Fórmula 1. No, a veure, no és que no m'interessa, que tampoc, però vulguem duro així, vulguem notícies fresques. Per a Cuidado tot el món. con Fernando Alonso. Bàsicament, Cuidado, Niche. l'únic que ha cuidado. passat este fin de setmana en la Fórmula 1, o que nosaltres sabem, en les classificatòries, bueno, en la com es diu, la classificatòria? Sí. Sí, per veure qui és primer i La qui és prèvia, segon i tercer, sí, sí, correcte. el que siga. Alonso va obtenir una segona posició, que segons els llits, ¿Sabe, eh? el seu equip no sap ni com ho ha fet. Perquè el cotxe no anava patant, estava mig ploguent, una història. Què va passar? Va arribar a la carrera, Alonso va eixir segon, Sainz tercer, els dos que estem centrant-se perquè són els espanyols. Tot anava més o menys bé i, si no m'enganye, quan l'estratègia que va tindre Alonso per entrar a boxes no va ser la millor i va acabar obtenint un sexto, un sèptim puesto. Bàsicament, el plan segueix sense funcionar. No acaba de No acaba de quallar, Alonso. Dit això, que no tinc ni puta idea més, anem a passar al bàsquet.
Perfecte. També un deport que no falla mai. Tu destacar Sí, una no pot cosa fallar. del Girona de bàsquet també. Sí, correcte, va. Ha muntat a primera també, no? Home. Hem de començar Sí, en això. Hem de començar en això. El puto héroe. Es parlava de LeBron quan va tornar a Cleveland, pues també es parla de Marc Gasol quan va tornar a Girona. El puto Marc Gasol s'ha retirat de la NBA, ja s'ha fet soci o ha comprat, no sé. És el president. És el president del Girona, que és l'equip on ell va començar, crec. Sí. I estan jugant-se el descens i els ha pujat, no sé si a primera divisió, no sé si a la ACB o si a segona. Crec que és la primera, no? O Sí, això. pot Sí, ser. sí, sí. Però a ACB i ha sigut ACB. MVP, no sé si de les finals o la Lliga. Un fenòmeno, tio. Sí, sí, sí. Que crack, Des d'ací que crack. han de fer-li un aplaudiment a Marc Gasol. També. El puto oso. Díselo, el Tal papà qual. de Joel Embiid. Que si ens fiquem així a llegir el palmarès que té, no acabaríem tampoc hasta demà. És un fenòmeno. És un fenòmeno. I bueno, també anem a dir que ja tenim campió de la NBA per fi d'enguany 2021-2022 i, per a que no sàpiga, són els Golden State Warriors. Sí. També han de fer-li un fort aplaudiment a Stephen Curry. Ja era hora, ja era hora. Primer MVP de les finals, Sí. quart anell. Significa molt per aquest jugador. M'agradaria destacar que hi ha 4 persones, 4 jugadors de Warriors que tenen 4 anells en Warriors. I si contem l'entrenador, són 5 persones. Qui és el quart? Són Draymond, Sí, Clay, sí, Stephen sí. i Guy. I qui? Ah, és de Iguodala. veres, cabrón. I- Andre Guy. Iguodala també MVP de les finals en 2015. No, molt merescut, però bé. Clar, o sea, Però bueno, no passa res. Igual. Està bé. però és això, o sea, és molt sorprenent aquesta dinastia, sí, sí. que també pues, Y sus huevos. o sus Ya ha huevos. vuelto. Es una di- Después de 2 años más malos que la huevos. hostia. és una dinastia digna de comparar en la de els Spurs, Spurs, En en els Pistons, En los Bulls, en cuando... Bulls. Correcte. Lakers, sí, sí, és que... Muy bien, Curry. Pero Eres ahora- el padre ahora mismo de todos. Hem parlat de campions d'anells. Campions de la NBA. Clar, o sea, Anem a parlar... vull comentar que este premi, o sea, lo de que els Warriors hagin guanyat la final, no és lo més important que ha passat Ni de coña. així en el món del bàsquet. Correcte. No, No és el més important. no és qui ha guanyat el campionat de la NBA, sinó qui ha guanyat els cors dels admiradors. Per favor, avancem. Què passa? Isma Bowlers? Ara que Isma Bowlers. Sí, Pues sí, senyor. pues sí. Perquè pensava que l'únic que fèiem era sentar-se en un ordenador i una càmera i beure cervesa. S'ha Que també. apuntat a un... Que també. S'ha apuntat a un 3x3 de bàsquet. N'hi hagué gent que era la primera volta que jugava sense haver-se federat mai ni res. I vam a plegar a quarts de final con tots nostres cataplimplines. Espera, podem fer... Ja que sos- Increïble. ja que s'ha Com quedat- van jugar tots. Una foto... Puguem posar la fotet de l'equipet? Sí, sí, sí. Sí, a ja veure, m'he a ficat. veure. Ficarem una foto del equipo, por favor. Increíble, increíble. La También verdad. podríamos- Fique vídeos y... Claro, Podríamos claro. poner también una foto de contra quién jugábamos. Sí, sí, això ho ficaré. Jo Hòstia. que, com a pregunta que ha sigut un poquet gelat, podríem fer un levantament de copa? D'estos de Clar. capità d'això? A la de 3? Venga, va. Gente. Vamos. Una, Orgull. dos i tres. O sea, Bueno, Increïble. anem a explicar-ho. Anem a Sí, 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 explicar-ho. anem a pues explicar-ho. assegure que van celebrar més nosaltres els quarts de finals que el que va guanyar el torneig. Sí, tal cual. Els vam endur la copeta de... Però perquè no tenim expectatives. Anem a ficar a la gent, Correcte. anem a ficar a la gent en situació. Que estem així nosaltres ja... Desvariant. Resulta que fa una setmana en el nostre poble es va fer un campionat de bàsquet de 3x3. I pues, com nosaltres i més gent, que també són amics nostres, que han vingut així al podcast o vindran, som fans del bàsquet, de la NBA, O l'han practicat. o l'han practicat, es vam apuntar. Què va passar? Nosaltres som un equip potent en el poble. Són prou malos. En el poble. Sí. O sea, en quant a poble, a 3x3, En el poble, clar. molts pocs en el poble, bueno, Bueno. molts planten cara, però Sí, com a equip. sí, t'entenc. I també m'agradaria destacar que és un equip d'amics que hem fet. Sí, no sí, és sí. un equip de gent que juga en Lliga Nacional, Lliga EVA. Inclús va vindre una persona que ha jugat en Lliga la ACB. en la Lliga ACB, Que en el Tenerife. Saúl no me'n recordo. Bueno, crec que era Gente de Tenerife. universidad. Gent. Madre mía, se nos lió Saúl, mucho, ¿eh?
Menuda puta máquina de anotar eres, tío. Eres un máquina. Y tu compañero también. Em vaig quedar molt loco, tío. Puta Sois unos madre. grandes. Però bueno, van passar de grups, van arribar a quarts de final i van caure, però Mos van passar per damunt. conquistar el cor de tota Algeria. S'ho van passar molt bé, vam plegar. Pensàvem que farien 3 partits, però Vam fer 4. Vam passar de ronda i va estar molt bé, així que vam plegar igual de llum que qualsevol altre equip i els altres equipos d'Algeria, així que puta. Experiencia de locos. Molt bé, de molt bé. locos. I s'ho van passar molt bé i moltes ganes de tornar. Y de récord 2-2. 2 victòries, 2 derrotes. Empate. Nada mal, ¿eh? Muy bien. I nos queda així. No. L'any que ve, Isma Bollers Ahí torna. està. Això sí que es queda, i l'any que ve n'hi haurà un altre. Anirem fent més palmarès. Anirem fent palmarès. Vull dir, tampoc vull presumir molt de la copa perquè mos la Perquè me la... Calmo, la van regalar. La meva parella mos la va comprar perquè... Pues, Perquè ja no només anem prou de pena. Per el fet d'apuntar-se ja donem. Sí. Clar, perquè és com un xiquet quan li regales una medalla en la volta a peu. Sí, del qual. Pues lo mateix. Però Però m'ho va bueno, sentar molt bé. després ho van celebrar, Sí. Hòstia, Hòstia, que això ho va després celebrar. vam anar, ens van pegar un soparau de locos. I se Jo la no van estic donar- se la celebrant, van no? donar el pub i tot. Vam anar al pub del poble, ens van posar per ser cubates. La duiem en mitad del pub, com si fos Warriors, pues igual. Tal cual. Qué fenómenos, tío. Bon fin de setmana, che. Molt bé, molt completet, molt xulo, Sí, molt sí, xulo. la veritat que tío. sí. Una experiencia, Y esa ha sido la historia de Isma Bowlers. Molt bonico. I en esto es concluir la secció de deports, tío. La primera volta que estem incluïts en una secció de deports, per favor. Ja ho he dit, no penseu tan mal de nosaltres, no som tan mala influència. També és de veres que esclavem a moto mateixa. Sí, no? Vull dir, Però Perquè bueno. som de puta mare. I què mos queda? Hòstia, ¿Qué nos queda? Es que después de deportes, y es que después de lo del bàsquet ja ho tinc bé, però si cal parlar, parlem. Sabeu? sí. No passa res. A charrar de la vida, chicos. Si cal parlar, parlem. A charrar de la vida. Mira, si voleu vos conte, sabeu que me'n vaig... Què? M'agradaria que entrara el Xiri. Ara sí un momentet, perquè m'agradaria que ens contara una anècdota, o sigui, parles tu. Sí, sí. I si té que veure... Volia contar jo un poc la meva vida ara que se m'ha quedat en un buit així, existencial. Sabeu que me'n vaig de festival? Sí, no? Que bonico Me'n vaig de és. festival així poc, tenia moltes ganes. Que bonico Després de és. Covid És una meravella. ja tocava. Toco, I- hòstia. I m'han vingut moltes coses al cap, la veritat. M'han vingut moltes coses perquè, Massa òbviament, no és el records. primer festival. Tinguem un recorregut. Tinguem una edat, portem anant a festivals des de 16 anys Correcte. pràcticament. Puguem posar el palmarès? Podríem ficar el palmarès? En plan, El palmarès, així a la dreta? Una foto i el logo del festival. Tampoc li fiques tanta Massa- feina al Charlie. massa feina Ahí demanes està, tu, una lletretes, ja està. No, clar, mira, posem les lletretes i al costat el número del Sí. festival. Este podcast és cutre, vaig a ficar 4 lletres ahí mal ficades. Ai, Bueno, ai, ai, pues ai. així, I ficar-les en Comic Sans, I perfa. que una estiga en No, cada com puesto. Però bueno, perquè No vegin són tan cutres. perquè vegin que tinguen rodatges, saps? Correcte. No, és... Chiri, comença tu. Què? no bàsicament volia Quants dir que... festivals has anat? El palmarès? Ah, que vols que fem el palmarès de cada un? Claro. Uf, vinga, va, Xiri. Ràpid, És que jo ara... ràpid. Ràpid. Al Festivern i al Festardor, vaja. Vale. Vale. Jo, festival 3 anys, fes lloc. El Diània, si el puguem con... El Diània, Sí, sí, sí. si és d'un any. Sí, I el Vinyarroc. Vale, Charlie. Vale, va, comencem. Estos han tingut molt, estos cabrons. No massa, tampoc. 3 festivals. 3 festivals? Un fejoc, Sí. un vinya, un rabo. Sí, No, 2 rabos. jo uno. No? 2 rabos. Jo 2. Un Pirata? Un pirata. I el Dianya. Sí, tu vas vindre amb mi. I ja estaria. Puta mare. Que poc que... Jo m'he quedat en no, el- Bueno, sí. Segur que n'hi ha per ahí, random. Clar, si després Mare. contem concerts així sols en plan que van prous. Jo m'he quedat... Jo tinc els 3 festivals en vosaltres, tinc el Festardor també, tinc el Fejoc, tinc també un Pirata Rock i em penso que ja està, no tinc molt més. No sé si m'ha oblidat alguna. Però... Està bé, està bé. Està bé, bon palmarès, però bueno, està tinguem- bon tinguem Som palmarès. gent que rodatges, tinguem un rodatges. poquet de Sí, recorregut. hem en anat i festivals. s'ho No hem som els que passat més? molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I el Rabo també, no recordava. Clar, no és rabo. Bàsicament, en estos festivals, que mos han passat coses. S'ha fet... És que un festival és el puto limbo, pots fer el que vulguis pràcticament, que la gent va agarrar-s'ho bé. Però, claro, tot, mentre quan tu faig de bon rotllo Correcte. i la Correcte, vibe de tot correcte. siga la mateixa... Si vas, li pegues molt una bones. cosa al nas a uno, pues... És que a voltes les vibes són rares, eh? Sí, a vegades són molt rares, però els festivals estan molt guapos. Pues Sí, és increïble. Tu em pots contar algo que t'hagi passat, Xiri, un festival? Això no ho Hòstia. jo, tio. Bueno, pues pregúntale Que justetet! No, però no algo que ha passat ahí, sinó que
mos conte una cosa que li va passar a una persona que venia amb nosaltres. Perquè, o sea, no era per ahir. Jo anava perquè el Xiri es va començar a ajudar en nosaltres en un festival. Sí. Sí. En el A festival. partir sí. del El últim festival. festival que vam anar Sí, nosaltres. sí. El Xiri va dir, me voy con estos que parecen buena gent. Sí. Va acabar el festival i va dir, hòstia, tu són bona Va gent. acabar el festival de joder, qué mala gent, qué guapo. Està guapíssim. I això, i anava a preguntar-te sobre el primer dia, la primera nit, que vam anar nosaltres ahir. Perquè Hòstia. nosaltres vam anar un dia antes per a pillar lloc. Sí, efectivament. I una persona que veia amb nosaltres es va perdre. No es va perdre, sinó que... es va deixar dur. Es va deixar, clar, es va deixar dur. Tu, crec que tu recordes millor que jo. Quina és la teva perspectiva? O sea, conta'ho també un poquet des de la teva perspectiva a veure què va passar. Però a veure, clar, el primer dia ixe que estaves dient tu, no n'hi havia concerts, o sea, crec que n'hi havia com 2 o 3. Pomes el micro, home. Ai, sí, No perdó. tingues vergonya. Ai, sí, perdó, és que se me desarrima, saps? Ara ja, més. Aixina? Sí, sí, sí. Pues, no n'hi havia concerts. O sea, crec que n'hi havia 2 o 3 que eren així a guitarreta. No n'hi havia concerts. Entonces lo que van decidir va ser, pues a veure, si nosaltres volíem festa, pues anem a la rave, no? Pues tots prou bé en la rave, tal, pim pam, ahí en el tecno, punchin, a tope. I, pues, igual que hi ha gent que ha anat a més festivals que altres, hi ha gent que li va agradar més que a altres. I una d'aquestes persones li va agradar tant, que pues estàvem ahí tot el rato. Què va passar? Pues, Anem a dir-li a aquesta persona senyor B. Senyor Leyenda, podria dir-li jo. Vale, senyor Vale, leyenda. Señor leyenda. Vale. Señor leyenda. Pues el senyor Leyenda, bueno, a part de el senyor Leyenda i altra gent, pues la veritat és que la vam aguantar bastant. 5, 6 del matí. Tu creus? A mi me dona aquesta impressió. Jo crec que va ser 3-4, però perquè portàvem bevent des de les 8 de la Clar. o des de les Clar. 7. Pues clar, serien les 3-4, però jo tenia la impressió de que era com tardíssim, perquè duia molt de rato beguent. Sí, sí, sí. I clar, pues estàvem tots pues, molt rebentats. Què passa? Que el senyor Leyenda té un truco, i és que no veu, però va a tope. Va a tope O sea, igual. però Per ell mateixa. O sea, no es fa res tampoc. És un o sea, puto no. motor. Que igual és el Aquarius. secret, Aquarius. Clar, com a molt, ixe dia que estava així un poc més tontet, es va fer una Coca-Cola. Correcte. Ja està. I Ja està. mig porret. Si Ja això, està. si això. Mig Si porret. això, si això, Iau. El Pues- puto loco. el puto psicòpata a les 3 del matí, que estaven tots ja morint-se, decidís dir, clar, els meus amics estan cansaets. Puc fer la... Puc dir la frase que va dir perquè la recordi perfecta. Sí, per fa. Estàvem anant ja tots xapadíssims, cara a les tendes i a plegar, i estem altres que anàvem a dormir i a plegar i fa, que no aneu a recargar? I nosaltres no aneu a dormir, estem hasta la polla. Senyor X. Senyor leyenda. Apunta-teu. El 1.20. Sí, sí. Altra vegada. És que és una polla. Bueno, senyor leyenda mos diu, que no a recargar? Pues jo me'n torno a la rave, no se'n ve ningú amb mi. I nosaltres anem a dormir, pues es veiem demà. I iau. Iau. O sea, literalment va passar això. Se'n va anar. I iau. I al sant demà despertem. Bueno, Quina edat teníem? Teníem 18 anys de neu. 18 pa de neu. 18 pa de No, neu. 18 complits. 18 complits. I el festival neix era pel 2019. Sí, sí. sí. Pues això. I total que arribem i tal. Però això va ser al Sant Demà, lo de la cara pintada, és que ja no me'n recordo. Sí. Va ser al Sant Demà, no? Sí. Pues al Sant Demà es despertem i tal, i aquell no estava. Però perquè es van despertar damunt matí. Sí, ahir les 10, no 10. 8 no, crec jo. No, 8 no, perquè estàvem... O sea, jo estava tan mal que no podia ni dormir i em vaig despertar. Que Estava per dormir ahí. en festivals en una tabolla damunt és increïble, I estàvem ahí, pues, literalment, morint-se. En plan, estàvem ahí, en plan... Tu passaves per ahí i veies a 3 persones així, no. Estem vius per obligació. Si me menjo un curaçant probablement me sente mal. Sí. I iau. I se'l trobem. O sea, però no que se'l trobem de que ve ahí perquè li haguéssim Tinc un tocat ni incís. res. Què va passar antes d'això? T'has botat una part. Sí. Quina? Que vam eixir de la tenda i el nostre vell, no sé si va ser que nosaltres li vam preguntar o ell mos va dir, aquell és amic vostre Sí. o
O saps on està i aquí mos va dir? No, He vist... no, vale, mira, va ser Baixir no, Sí. o Fuster, i un dels veïns va dir: he vist el vostre amic anant-se'n pa callar. I nosaltres, En dos. Aquí. clar, en dos, i nosaltres, quin amic? No sabem quin amic és. I I resulta que era el senyor Leyenda. Que se n'havia anat en 2 persones a saber a A dia on, d'avui collons, encara no saben qui són. I jo Clar, crec, en dos i jo persones- crec que ell tampoc. ni un... Què collons? I, pues, total, que torna, passa per ahí, és de la tenda. O sea, els veïns li diuen: Ximo, què passa? Quan no li diuen Ximo... No, això va ser un altre moment, tu. Això va ser per l'esprama, recordo, t'ho juro. Bueno, sí, Però va ser molt té raó, local. té raó. També va ser així. Tenien un alter ego que es deia Chivo. bueno, al I lío. la cara, arriba el capullo en la cara tot pintat. Li diguem: senyor Leyenda, per què tens la cara pintada? I diu: però en serio tiene la cara pintada? O sea, ni sabía que le habían pintado la cara. El tío se asenta en moatro, en plan, en vez de anarse a dormir, de estar tot el matí per ahí, molt veu que estem al saig i se queda un rato en moatros. Tot tremolant, tot mal, que de veres creiem... Estava tot blanc. Estava fatal, o sea... Creiem que li havien ficat algo. Sí, Creiem que algo, li havien ficat algo. li bufarien algo o a saber, però no estava correcte, no. I, pues, al final, forçant lo que flipes, el van aconseguir que se n'anara a dormir i crec que jo me'n vaig anar darrere, perquè jo també estava rebentat. Es fiquem a dormir, tal, en la tenda, me desperte allà a la 1 hora de dinar, una cosa així, i me desperte i estic mirant al techo. Se me queda mirant i jo, pues clar, dic: este tio què fa? No em diu ni bon dia ni res, ahí mirant-me jo. Em gire, li dic: què? I fa: mata'm, per favor. I bueno, jure, jo estava igual, o sea, jo estava que flipe de morir-me. Però només per dir-me això i la risa que em va entrar, jo vaig revivir. Jo vaig revivir. A mi em va revivir això. Vas veure això i dir: jo no estic tan mal com este tio. De veure una que anava pitjor. Que mal. Pobret. No és l'únic que m'ha passat, en Tu- estes... Alguna lià que t'hagin fet? Jo en un festival. Sí. Vull dir, tinc un record molt vivid, que no era una aliada en general, sinó que va ser una de les campanyes de publicitat més bones que he vist en la meva vida. No vaig adelantar a l'home, tampoc sé com es dia. Però estàvem en el festivern i estàvem sentats en les cadires i de repente va vindre un home vestit pues, en, jo què sé, pintes de jeque, tio, no sé, duia un gorro, Sí, així que no, Era no molt, sé, o turco era o molt algo. steampunk. Era molt Pot ser. steampunk. No sé com no sé com anava vestit. Rollo gentleman. Sí, Vols dir? I anava per ahí Gentleman inglès. en una bandeja, una tetera i 2 tassetes de té. I anava per ahí a la gent oferint-los té. I nosaltres superinnocents, perquè va ser en el tercer. Sí, Sí, que tu estaves. en el tercer vostre. Pues, bueno, ahí ja eren coneixedors del tema, però no tant. I mos va vindre a oferir-nos té, no sé què, i no van pillar res, i es van donar el compte que era un tio que anava venint per ahí. Com dir-ho? No, dir-ho. Ho dic? Sí. Perfecte. Polen. O sea, tenia dins de la tetera polen. I anava per ahí en tot l'outfit. Hòstia, és que va ser perfecte, tio. Sí. La millor estratègia. Increïble, increïble. Què t'ha passat a tu per ahí, Charlie? Moltes Joder, coses. Jo necessito de Moltes Charlie. nits, moltes nits. Puc dir una super ràpida teua? Una Charlie, nova. Charlie anava una nit tan doblat que estava dormint en la tenda d'unes amigues i una tia el va veure tan torrat que es va canviar el tampó davant seua i el tio no es va donar ni compte perquè estava sobaíssim. Jo crec... Duia una de tota la festa que duia damunt. I crac, tio. Real. Big Charlie, Hòstia. sempre molt milón. Jo tinc una lià, o sigui, a veure, han hagut moltes, però és que ara mateixa no, al cap només em ve una, i és una lià que va fer el Mami Paco. Ah, jo? Que o sigui, per culpa de Mami Paco van denunciar unes xavales, pobretes. Que ja veus tu. Però jo no me'n recordo. Jo tampoc ho sé. És que Qui nosaltres no cojones? està... Clar. Hòsties! Liades. No va ser... Bueno, Pirata Rock. ja t'ho roc. L'única volta que aneu la lleu que flipes. Pirata Rock, Gandia. Era un festival que estava... El càmping estava molt controlat. No era com el del Festardor, no. Festivern. Era un càmping en entrada i pues, dins n'hi havia secreta. ¿vale? I nosaltres pues, estàvem anant en cada concerts i
passem per el banc on hi ha unes xavales i ens diuen ¿voleu marihuana? ¿Teniu marihuana? O algo així. Què ens van dir? No, crec que va ser una conversació fortuïta parlant de lo que estàvem veient i mos van dir, què vegueu? En plan, què esteu veient de cubata? I nosaltres... No, això no va ser. Això no va ser. Bueno, Va ser, o sea, mos van oferir algo. I estàvem anant-se'n i tu, o sea, mos van oferir marihuana, crec. I ja, en plan de jajaja, no sé quantos, anant-se'n, el gires tu per a fer la conya i fas, home, si tens cristal, i per darrere passaven dos secretes i van sentir cristal, mos paren, cristal, què he hecho cristal, no sé què, no sé quantos. I nosaltres ja es van desentendre, però Van fer bombeta de fum. a les xavales les van registrar i les xavales... per culpa del Paco. Jo recordava, jo pensava que Algo era portaven, algo jo pensava portaven. que era que mos havien preguntat en plan de què porteu en el cubat i jo, no, en plan de conya, un cristal i de tot, perquè li vaig donar un trago o alguna cosa així, saps? No. Jo pensava que era això, perquè li vaig donar No. un trago de lo que portava i va dir què porta, i jo, cristal. Això va ser a una altra xica que és amiga de la teva parella. Pues I igual, això era no un sé. random, que hi havia Això ahí en pot un ser. banc. Ja, això no m'arriba a la memòria. Parlant de randoms, tio, en Vinya era el lugar dels randoms. Villa random. Vinya random, tio. Jo tinc dos, perquè volia dir una però pensava que anava a dir-la al Charlie i havia pensat una altra que tinc que dir-la també. Però la primera la dic molt ràpid. Anem a dir que érem joves inexperts i volíem fumar de la hierba prohibida. No. No. Hòstia puta, Épocas tio. passades. No, però això és anècdota, És una anècdota. Volíem fumar de la hierba prohibida, perquè volíem ser un guais, estem en un festival, tot el rotllo, bé. Volíem provar-ho. Anem Lechuga del a diablo. pillar... Què van pillar? 10 pavos entre tots? 10 o 20? No ho sé. 15 o 20. 15 o algo així. Crec que van ser 20 entre tots. No, tu no estaves. Bueno, algo així. Ah, vale, en el del pirata. No. No, això va ser un rabo lagartija. Ah, vale. N'hi ha que dir-ho perquè va ser en Vale, Viena. vale. Total, que com a inexpertos, sense ninguna experiència, van tindre que buscar el primer que mos eixirà. Què passa? Un dia anant cap al festival, en el caminet eixe que sempre n'hi ha des del càmping fins als concerts, un pavo mos va dir: voleu hierba? Queréis hierba? Nosaltres, pues sí. Clarament. No en tenim, vull dir, Justament, mira. justament, Hòstia, estàvem buscant-ne. Moltes gràcies. Innocents. Clar, nosaltres pensàvem que això era un Mercadona. Correcte. Que heu treat del xivato i li donem els diners, no. Que anava- Venir anava conmigo. a la gabardina. Venir conmigo. Pues total, es van clavar pagadins d'un carreret. N'hi ha que dir que estem en la zona conflictiva de Villena. Sí, jo crec que això seria en plan com el gueto. Sí. I total, que mos clava per un carreret, mos clava un edifici. Entres el típic edifici sense acabar de construir, parets pintades, tal, no sé què, a la muntar escales. On anem? En un pavo davant, motos darrere i... És el típic edifici que podria representar fàcil en una pel·lícula Marruecos. Sí. Vale? Total, que se'n pugem per a dalt, tot el rotllo, arribem ahí i només entrem a una habitació en què entrem i a mà dreta, al fons d'això, n'hi havia un pavo en una taula d'escritori, tota la taula plena de xivatos de brossa, no me recordo si n'hi havia alguna més de droga, però tota plena de xivatos de brossa, i ell tiene una gaire ahí. En plan, bueno, és que full capo. I fumant-se un porro. I arribem nosaltres. I jo anava anava de capità al equipo. Y arribem... ¿Qué queréis? No, queremos 15 pavos, lo que sea. Ah, ve, tal, no sé qué. Voy a preparártelo, tal. Toma, pruébalo. Un porro de un desconegut que anava en un piso gueto. Jo estava mig tremolant. Jo per dins estava a morir-me. Li vaig pegar 2 calades per por. Jo dic, no le vaig a rechazar. Claro, No vas a rechazar este porro que me pot tindre, jo què sé, cristal. No, però a saber, jo no me la volia jugar. I jo tremolant per dins. Li van donar els diners, vam eixir d'ahir cagant hòsties, vam eixir i va quedar mirant-se en plan, sou conscients de que ara mateixa podríem estar morts i no m'hagués estrenat gens? I seria culpa nostra damunt. O lo pitjor en aquesta situació hauria sigut no estar morts. Que t'aguantaren. I després l'última ben ràpida era contar així ràpidament com el senyor Leyenda es va menjar la seva major pata en la boca que s'ha menjat en la seva puta vida. Per estar en un festival de xiquets, no era un festival com a tal, era el dia del Consol l'ESO, al senyor Leyenda no se li va ocurrir millor idea que anar-se'n a dormir el més pronto possible per a pillar el seu puesto en la tenda. Què passa? El seu puesto en la tenda era un raconet inhòspito perquè el senyor Leyenda pues, en el seu moment era xicotet, d'altura
i d'això. Què passa? Clar, ningú no va avisar ningú. Ni sa tenda dormia en 4 i una persona dormia als peus. Pobre xaval justet. Què li va tocar? Li va tocar dormir als peus què va passar? en la seva pròpia tenda. Clar, què va passar? Va entrar a la tenda, cansaets, anem a dormir, tal, del chill. Clar, tu no t'esperes que de repente hi hagi un bitxo per ahí baix de la tenda i que faci sorolls estranys. Perquè amunt, si haguera dit un hola, segurament... igual haguem reaccionat igual, però... És que damunt va exercir un so... Jo crec que el pobre estava mig dormint-se, o estava en el procés, tal no sé què, o el van mig despertar. Clar, i nosaltres només entrar en pura oscuritat, el pobre va emetre un gemit, i el meu col·lega, que és el més pacifista de la història, no se li va ocurrir altre que menjar-li una pata en tota la boca a oscures que el van deixar de sentir en un moment. No se m'ha tornat a dormir després de la pata. Que el van deixar de sentir en un moment, el pobre xaval. Hòstia, pobre, tio. Que mal. Va passar mala nit el xaval, la veritat. Home, no, que lleve un susto. Per a la pròxima ja sabem com es poden cuidar aquestes coses. Sí, sí, a la pròxima avises que tampoc passa res. Sí. Si això no... No, sí, el mateix. Al Sant Demà li van dir que va ser tot un somni. Que capullo. No és broma, home. Jo tinc ara, m'acaba de venir, no una idea, sinó una situació que es dona prou en els festivals. I pues, és compartir-la així en vosaltres, per si a vosaltres també us passa. I és que nosaltres, antes d'anar als festivals, pues, anem al Mercadona o on siga i recarreguem l'alcohol. I menjar. I menjar, correcte. No tot és beure. I l'alcohol. Sí, l'alcohol. Què passa? Que en l'últim festival se va anar un poquet de mans al sud i tot l'alcohol que teníem per al festival se el van beure en 2 dies. Clar, ja mos veus en un dia i mig, diria jo. clar, sí, correcte, ja mos veus sense molta pasta perquè ja s'ho havien gastat tot. Què fem ara? Pues de puta mare, o sea, segur que els jugadors algun dia també ho heu fet per a rebaixar el pressupost. Claro. I si no ho fareu? Calimochet. Ahí estamos. Calimochet, una birreta. Hòstia puta. Dos Martin McFlys. Però no es quedem allí. Resulta que nosaltres vam dir, vale, esperem calimochet i tal. Però el tercer dia, o sea, però el quart, l'últim dia ja, que és la nit de cap d'any, van dir, anem a pillar... Cosa totxa. Cosa bona. Un licor destilat. Tinc que dir que van pillar moltíssim, també. Érem 9 i teníem literalment una botella per cap. Pot ser. Som uns putos alcohòlics. La cosa és que, clar, tenim molt. N'hi ha que començar pronto a veure. Hòstia, ja ho crec. Que mal. No vos ha passat mai d'estar a les 4 de la vespre l'últim festival, o sigui, el que siga, tots així reballats, mirant-se les cares dient, anem-on. Anem a casa que jo no puc més. O anem-on o esto va ser un problema. Jo me'n recordo que estava agarrant-me a la caïra, tio. Estava agarrant, era una caïra de platja i estava... Si a les 4 o a les 5 de les places. Puc dir una anècdota rapidíssima també? Sí. De l'últim Vinyarroc, per favor. Estem parlant de festivals. És que va ser una situació molt bona. Puc dir una rapidíssima d'això. Se recordeu com vos van canviar la nevera? Fills de putes. Ja ho crec, vos van canviar la nevera en un festival. Fills de putes. Va vindre una persona, es van deixar la nevera fora, va vindre algú i en compte d'agarrar l'alcohol, simplement va llevar l'alcohol, va agarrar la nevera, mos va ficar una altra, mos va ficar l'alcohol dins una altra volta i se'n va anar. Però vosaltres creieu que això és normal? Amore, tio. Seguint sense saber en quin motiu va. No és furtar la nevera plena, és que, no, quan només vull la nevera, pues furte la nevera. I crec... Però que ne deixa una altra. Tampoc estava trencant, no? Que no. Que era una altra nevera. No sé si és més xicoteta més gran, però mos cabia tot igual. Continua, Edgar, perdó. Aniré a poc passar de setes. Vaig a compartir en el món. Continua, Edgar, perdó. Vale, pues va ser el primer dia del Vinyarroc que nosaltres anem a plegar. No, es van perdre el primer dia d'apertura. I vam a plegar cansats, tenia un jet lag de la hòstia, la meva parella també estava cansada i estàvem Fuster i jo, que teníem unes ganes de matraca de porc perquè portàvem tota la setmana currant. I se'n van anar ells a dormir i Fuster i jo van dir... Sí, a dormir. Se'n van anar i Fuster i jo van dir, vale, este és el nostre moment. Literalment, des d'aquest moment, a cada persona que se mos cruzava, teníem 2 camins. O li diem, això pega un esclafit. Però castellano, tota la gent ahí, pràcticament el 80% parla castellà. O això pega un esclafito, el Viña pega un esclafido. I l'altre era anar cara a ells i començar a dir-los es que en el Viña mucho concierto pero muy poco pollete. I ja està, es van dedicar a creps tota la nit. Vull dir, passàvem per davant d'una paleta que venia creps
y nos saludaba el tío, porque ya nos conocía de haber pasado 3 o 4 veces todos borrachos, y decían, ¡pégame a l'esclafí! Este que pego a l'esclafí. El tío... Lo bueno que es una frase que la entengan o no, es que me gana... No pueden mirarte mal que yo. Siempre van a riure, Pero van a... La cosa, No, tío. la puta de Niña Rock es que mucha policía. Demasiada policía, Oye. mucho registro, tío. Estamos jugando Comecocos. Des de sempre un comunicat. Guàrdia Civil! I te pute. Sabem que esteu avorrits, que Espanya no és Afganistan. Si viu a Afganistan, no és Afganistan, però Espanya sí, somos tranquiles, joder, tío. Que estem en el primer món, no passa res. El gossés para tirarle palos. Claro, ya está. A ver, Pobrets, explotes que estan. Me Está va, bien. que ni cobre. y compara la seguridad que hi havia en el Viña Rock al festival. O sea, la seguridad del festival eren les tortugues ninja. Sí. Y érem nosaltres. I érem nosaltres. Hòstia, acaben de fer un... I van haver mateixos líos. Vale, sí, somos las tortugas ninja. Y una película. No ho crec. No, que sí, Si algú mos festivaleros, perroflautes, si heu vist les tortugues ninja per ahí, Som nosaltres. Segurament siguem nosaltres. mos falta... No. Mos falta, què mos falta? José... No. No, mos falta Leo, mos falta Leonardo. Mos falta Leonardo. Leonardo soy yo. No, sí. Donatello. No, Donatello és mos falta Rafael. Rafael. Mos falta Rafael. Te l'han dit tots, tio. Jo crec. No, Michelangelo era jo, també és màquina. Bueno, i el missatge de les Tortugues Ninja vos desitgem a tots que no patiu molta calor. Nos veureu prompte i pensem en pròximes edicions. Anem per la sombra! Va, a tapar-se! Que vos fareu Moreno.